Plau. Els demanem que connectin els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics perquè en breus instants comença el programa de referència de tots els pericos. Des de Sarrià a Cornellà i des del Poble Nou fins a la Xina, l'espai amb tota l'actualitat de l'RCD espanyol. Preparats perquè comença... La Grada Ràdio! el programa de tots els pericos, dirigit i presentat per Francesc Pia. Comencem! Molt bona tarda, pericos, benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat perica i actualitat perica que ara mateix és una cosa convulsa, és un, un nyap. Eh, és una espècie de túnel que no li veiem doncs, eh, la sortida. Però ara a veure si us puc convèncer. Mireu, tot el que està passant, en el fons, és per bé. Ara diràs, com és possible? És possible que fer el ridícul en el Bernabéu eh, sigui per bé? És possible que doncs, veure com, vaja, sense cap tipus de, de pudor, el nostre míster agafa doncs, a la nostra estrella per, per la petxera, com es sol dir, és per bé? Eh, és, és possible que, que tot aquest desastre sigui per bé? Doncs és per bé. És per bé per una raó, i us ho explico ara. Tracteu-me d'entendre. S'ha de veure tot. S'ha de veure el que ens passa. S'ha de visualitzar quin és el moment del club. Ho hem de veure aquí, ho heu de veure tots, ho han de veure els jugadors, ho ha de veure els tècnics i sobretot ho ha de veure gent. Xen ha de veure què està passant amb el seu club. I si nosaltres, doncs, imagineu que tot el que vam especular doncs, durant la setmana, passar que som, que si el Madrid pactaria l'empat. El Madrid és un equip que si et pot posar un peu al coll, te'l posa, i si, no, i si pot, et posa els dos. Nosaltres no som així. Nosaltres som passarells. Doncs si nosaltres, d'alguna manera, doncs volíem, imagina't, no, fem un empatito, ara no sé què, ara tal cosa, volíem posar una miqueta eh, de, de mantega a sobre de la, de la situació actual, doncs això, segurament alguns haguessin pogut dir no, és es que claro, és es que tal... No, no, no. S'ha de veure exactament com hem arribat aquí i per què hem arribat fins aquí. Hem arribat fins aquí, doncs, eh, cosa que la temporada anterior no va passar, per una raó, i és perquè doncs, la temporada anterior va passar una cosa similar, no tan escandalosa, però vam allargar més el xicle perquè hi havia un objectiu clar, que era el de pujar a primera divisió, no passa el de ser campions, perquè campions vam ser de xamba, de xiripa. Ara doncs, eh, hem aconseguit la salvació, sí, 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 la salvació, sí, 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 salvadíssimos, ho torno a dir, estem salvats, a set jornades del final. De moment han passat tres, tres derrotes. És molt possible que hi hagin quatre jornades més i hi hagin quatre derrotes. Perquè, clar, els jugadors que tenim i el nostre míster, que ja se li ha escapat al vestidor, són incapaços ara mateix, no, no m'espero res d'ell, no, els veig incapaços, vosaltres també ho veieu, de eh, tenir una miqueta de vergüenza torera, tenir una miqueta de tenir allò que s'ha de tenir com a homes, no parlo amb masclisme, si fossin dones també ho diria. Ja no com a futbolistes, com a homes. Llavors, com es fallen ells mateixos i demostren el que estan demostrant, és millor que quedi a les clares. És millor que quedi clar que Vicente Moreno, gràcies, senyor Vicente Moreno, per haver-nos pujat a primera, gràcies, senyor Vicente Moreno, per haver mantingut l'equip a primera, al carrer. Ho sento, en cau vostè molt bé, no li estic fent campanyes. Al carrer. Aquesta plantilla, confegida pel nostre director esportiu, Rufete, l'home més odiat de la galàxia. No pots continuar, Rufo. No pots continuar, Rufo. Vas agafar l'equip, vaig baixar a segona, ja hauria d'haver estat cessat en aquell moment, has pujat a primera, estem com estem, fes-te un favor i marxa. Fes-te un favor i marxa. Perquè jo crec que és important que tant Vicente com ell vegin clar que això no va d'agafar-se un contracte. Això va del que quan tu a un lloc no et volen, no pots estar. És així de fàcil, no cal cridar, no cal fotre crits. És dir-ho així de senzill. Baixet, no podem continuar així. Això, amics, no hi ha qui ho aguanti. No hi ha qui ho aguanti. És així. Llavors, tot això ha de quedar a les clares. Tot això s'ha de veure clar. Ho han de veure clar. Jo crec que des d'aquí a Barcelona, Catalunya barra Espanya, ho veiem clar. A la Xina ho han de veure clar. És possible que tot no ho vegin clar o que a contracor no vulguin prendre unes decisions, totes, que ja haurien d'estar preses. No dic executades, perquè ara també em direu hem de fer fora Vicente Moreno ja? No. Vicente Moreno ha d'acabar la temporada. Si voleu ho explico ara o si no vols ho explico després. Vicente Moreno ha d'acabar la temporada. Però el que està claríssim és que estem davant d'alguna d'aquelles temporades que, cuidado, no cal que us, que us trenqueu les camises, no us tireu per les finestres, perquè també veig molt nerviosisme, tranquils, és molt fàcil. Només cal canviar la cúpula esportiva, són dos càrrecs importants, i només cal canviar mitja plantilla i després encertar. Ja ho sabem. Però la història de l'Espanyol hi ha moments molt pitjors que aquest. L'hem viscut fa poc. un. baixar amb 25 punts. Ara no podem continuar d'aquesta manera. Jo crec que tots ho veiem. Llavors, sense odis, sense retrets, sense eh, nerviosisme, sense histrionisme, sense llançar notícies que no són, ja ho direm quan sigui. És el moment de fer un canvi important de rom no per haver perdut a casa del campió de Lliga. No. Sempre es pot perdre a casa del campió de Lliga. És perquè l'estat, ho sento per la paraula, de putrefacció de tot és excessiu. Tots els responsables us heu de donar compte. L'estat de putrefacció, i ho sento molt per la paraula, que és molt dura, ho sé, però és real, de tot és excessiu. Amb la qual cosa toquen canvis. Que ningú s'enfadi i que ningú es se senti traït per, per, i que ningú doncs, es, es torni boig. Són com si diguéssim cicles que comencen i s'acaben i aquest toca tancar-lo d'una vegada per totes i mirar endavant. No per la salut només de l'espanyolisme, que és el que està per sobre de tot el nostre club, inclús per la salut personal de les persones que ara mateix estan implicades, perquè si no ens farem molt de mal ens farem molt de mal. I això és tot. Però no, no s'acaba aquí la cosa, perquè comença, i comença les notícies del dia. Vinga, som-hi. Marta Mendoza. Bon dia. Vull fer, abans que comencis, un altre petit mini-speech. En tema Vicente Moreno? No en tema eh, als que ens va passar l'altre dia eh, durant la nostra transmissió. Mireu, mm, us vull explicar una cosa. Aquesta ràdio i aquesta mitjà, que és la grada, doncs eh, és un mitjà humil, però que doncs, intenta eh, portar-vos doncs, el, la informació perica al més al nivell sempre. I us asseguro que ho treballem i, i ho fem dintre les nostres possibilitats el que podem eh, de vegades, com totes les ràdios i com totes les emissores, però segurament no som com la cadena SER o com la cadena COPE o com altres que tenen multitud de mitjans, cometem errades tècniques, que no totes, a més, són atribuïbles a les persones que en aquell moment porten els comandaments tècnics. Ho dic perquè l'altre dia, per exemple, vaig llegir moltes crítiques que van ser molt injustes cap al nostre company Guillem Termis, que fa el que pot, i que no és un problema de ser becari o no ser becari. És un problema a vegades de que hi ha situacions que s'escapen. Mireu, l'altre dia el Santiago Bernabéu hi havia... Nosaltres vam tenir un problema, nosaltres, perquè no hem poder tenir la connexió a internet que tenim normalment pactada. És a dir, totes les vegades que vosaltres ens escolteu amb normalitat és perquè tenim una connexió pròpia a l'estadi i que normalment ens la deixen eh, quan anem per ahir, als estadis del món. D'acord? No la teníem, aquesta connexió a internet. I totes les ràdios i tots els companys que, que hi havia al costat, ni tampoc la gent de Real Madrid no ens va poder ajudar o no ens van voler ajudar. Això per una banda. Després, no podíem treballar ni amb 3G ni en wifi, perquè molts de vosaltres no ho sabeu, però quan hi ha un cúmul de persones molt grans, molt grans, ahir hi havia 60.000 persones, no funciona ni el 3G ni el wifi del Bernabéu. O sigui, ja no són només coses nostres, ni el wifi del Bernabéu. D'acord? I a més, per acabar-ho d'arreglar, perquè el dia que trepitges merda, la trepitges a fons, se'n va anar la llum d'aquest edifici, cosa que no és un problema de la grada ni dels de, nostres estudis de d'RKB, sinó del que va passar. Es va anar un moment un tall d'edifici, el de la llum a l'edifici. Les errades que cometem, és a dir, la transmissió va sortir com un nyap, i això és cosa nostra, i me l'haig de tragar i me la trago. Però demanaria, ja no tant per mi, perquè jo tinc la pell bastant dura, però també pels meus companys, per la Marta, per exemple, que quan passin aquestes coses tingueu una mica de commiseració, de veritat, perquè us dic que com a persones, que també són personetes, perquè ens veieu a vegades doncs, per un vidre i tal i penseu que no ho som, però són personetes, i ho dic pels meus companys, no per, tant per mi, però sí pels meus companys, és molt dur que quan tot falla, que et poses molt nerviós, jo perdo bastant els nervis també, de fet una vegada li vaig fotre 4 quits a una persona i encara m'ho va recordant, vaig equivocar-me. Eh... Em veure aquí tot el chat que és com un enjambre matxacant, que també ho entenc, que, que és culpa nostra, que ho vam fer malament, però, si us plau, una miqueta d'empatia en aquests moments us demano. I gràcies pel que feu, perquè molts de vosaltres ens doneu diners vostres, que són petits però que són importantíssims per nosaltres perquè el nostre projecte segueixi endavant. I no tinc cap dret a demanar-vos res, però, si us plau, una miqueta, una miqueta d'empatia, perquè ara m'està dient un Tete Perico, diu, hacéis demasiado caso a la gente. És veritat, fem cas, però Tete i a tothom, és complicat, ho asseguro. A mi m'ha passat moments durs. Mm, algun dia explicaré, algun... mira, ho farem, un dia farem un Twitch explicant només coses interioritats nostres, que ja ho vam fer una vegada i us va agradar molt, eh, i ja veureu lo difícil és que és a vegades poder portar un programa, que hi has de portar, mirar els ulls de la gent, tirar un tema cap endavant i que et tirin... Uau, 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 uau. I insisteixo, cagada nostra dintre de tot, i ho sabem i, estem millorant i crec que ho hem aconseguit si mireu com vam començar en aquests estudis nous que estem començant encara i no hem acabat i com estem ara, jo crec que hem fet un camí important gràcies també a la gent, ara per exemple tinc aquí el Javier Gavardi, que ens ha ajudat i ens ajuda moltíssim però si us plau, us demano només una miqueta, en, quan torni a passar, si torna a passar, esperem que no, perquè nosaltres posarem tot el, el nostre, de la nostra part perquè no passi, sobretot a la gent que està aquí, a la nostra gent, si voleu, mira, m'ho dieu a mi, jo ja me lo pongo a l'espalda. Però, si sisplau, mm, amb en termis, amb la Marta, amb tots, us demano una miqueta d'empatia només. I gràcies, de veritat, que no us puc demanar res ni, ni us vull dir res, però simplement això tingueu en compte. Ja està, no us doy massa el rotllo. Endavant, Marta. Venga. Se acabó. Vamos para el lío. No, no, ya está. Corramos un tupido velo. Ya es pasado, Yo creo que ya huimos de chat bastante claro. No, no, no. Venga, vale. Ya no. está. A sobra de la total lío, ¿tienes que aguantar? Que me em llevo a la cara que soy viejo. Pues sí, soy viejo, soy viejo. ¿Qué pasa? 53. Mira, ¿qué portas aquí? ¿Qué, qué portas aquí? Una Magdalena. Molt... Bueno, esto es lo que me merezco después de 53 años. Una Magdalena, señores. Con cera por los lados. Vale, vale, ya sí, está. Venga, va, bufa. Gavarri, basta, basta. Bueno, voy a bufar, voy a y Damano, dasis, va. Damano, Sisplau, que todo el ambiente negativo que haya la españolismo, Sakavi sí, y Sachakutin, decisiones que ya estarían abriendo hasta presas. Venga. Para vosotros no si bus alto se visca español. Venga. Ahora, iros a tomar el polsaco Viscau. un poquito, ¿eh? Venga, vale, ya ja ah, está. A Porto, ¿eh? Vale, Termis, mira. ¿quién hay allí? A los mandos. Ah, no, que está el Javier. Javier, Javier, Javier vale. vale. Venga, a trabajar todo el mundo, que no soy gorremar. ¡No soy gorremar! <laughs> Bueno. Aquest és el típic comentari que fa el Vial a la redacció abans de començar. Soy, soy viejo. Efectivamente, amigos, soy viejo. 53 años. Muy bien, perfecto. Eh, M'agradaria fer una cosa que diu oi, si oi mejor, a veure si aquesta nit de la cosa triunfa. Eh, en quals... No digueu barbaritats. Anem a, continuar. Van, anem a començar el programa! Na, el dir anem a començar, no a continuar ja, a començar ja el que és notícia, i és que l'Espanyol, per primer cop en el que va de temporada, va sumar la seva tercera derrota consecutiva. Segueix sense tancar la salvació matemàtica, com dèiem, hi ha molta gent que no pateix però avui la pregunta del dia eh, evidentment versava sobre això i cada vegada som més eh, els que per exemple el xat de Twitch us llegim de que no esteu gens tranquils perquè tot i que sembla complicat que es puguin complicar valga redundància la vida la realitat és que els de baix ja estan puntuant i això els obliga encara més a guanyar o s'assuna aquest diumenge a dos quarts de set de la tarda per evitar, bàsicament, nerviosismes innecessaris. I és que, tancada la jornada, l'Espanyola ha retrocedit una posició a la general, l'ha estat avançat per l'Ells, i actualment se situa a 14è er lloc amb 39 punts. I la distància que tenim ara sobre els tres últims llocs, que suposen la pèrdua de categoria, com bé sabeu, és de 8 unitats. Us dic que tot és per bé per una raó, que sí, que sí, que sí, que s'ha de veure exactament què ha volgut fer aquesta plantilla, què ha donat de si eh, aquesta plantilla, què ha donat de si aquest tècnic, i com estem us ho asseguro, és lamentable, perquè us diré més, encara que no guanyem cap punt, que és possible, que és possible, no baixaríem. I més us dic, i més us dic, i més us dic. És vergonyós, perquè justament, si ens salvem per mil·límetres, que pot passar... Vaja, no sé si ni tan sols ens podrem, podrem donar-li alguna a l'hora bona per haver aconseguit salvar l'equip. És, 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 és el que estan aconseguint. Estan destruint ells mateixos les bones coses, poques o moltes, que jo crec que algunes n'hi han que han fet aquesta temporada. Què més? Doncs vinga, seguim. I és que, eh, bueno, evidentment, les notícies no són bones i menys després d'una derrota. I és que l'Espanyol també és el tercer equip més golejat de la segona volta. Conjunt blanc i blau han encaixat 27 gols, ni més ni menys, des de l'equador del campionat. I ha passat de ser el vuitè equip amb menys gols encaixats a ser el cinquè que més rep. I eh, bueno, aquestes dades s'ha de tenir en compte que 13, ni més ni menys, dels 27 gols que ha rebut eh, una vegada superada aquesta meitat de la Lliga han tingut lloc en tres partits, els disputats contra el Betis, a Villarreal, i contra el Real Madrid. Sí, senyor, i crec que avui he llegit que som el cinquè pitjor equip de 2022. Sí. Cinquè, eh? Cuidao. O sigui, és a dir, estem a dos posicions d'anar a segona. Què més? Doncs els Mossos d'Esquadra han anunciat la detenció de tres seguidors del, del Barça que van participar a la sala del Bar Los Cazadores, situat als voltants del CD Stadium. Com bé sabeu, aquell 28 de, de novembre passat, aquests fets van passar just abans del partit que, en el que es van enfrontar Espanyol i Real Societat. I bé, els delinqüents que van perpetrar aquest atac van entrar a aquest establiment amb martells, porres i van fer nombroses dastroses al bar i a més la mateixa policia doncs, asseguren el seu comunicat que diverses persones van patir lesions lleus per culpa d'aquesta d'acte vandàlic. Total, tot això... Eh, surt molt barat perquè han estat eh, posats a llibertat i amb càrrecs. Bé, bueno, podríem... Hem de tenir compte el que diem, perquè potser entra algun d'aquests desgraciats per aquí ens fot la cara nova. Eh, hi ha una cosa que he llegit, llegiu, si sisplau, eh, el comunicat de GenCat, de Generalitat de Catalunya, explicant això, perquè a mi, a mi, que sóc molt mal pensat, és en plan... Bueno, estos eran unos nazis que entraron y pegaron, pero como los otros también son unos nazis, bueno, pues entre ellos se entienden. Jo, eh, a mi... Me huele un poquito a eso. Oma. No. No. Primera que han entrado en un bar que del señor de la ideologia que sea, més igual, hi havia gent de tot tipus allà fent el vermut i el, i, i un bar. Mama, va. I a son els foten en llibertat. Bueno, és que així anem amics. Així anem. Així anem com a, com a, com a societat, eh? Allà no entro en colors. En fi, què més? Doncs parlant de resultats de la base i del que va donar de sí al cap de setmana i és que el filial comandat per Paul Garcia va deixar passar una oportunitat d'or cedint un empat a casa contra l'Egea que val a dir que és el QE. Uh, bueno, al final del minut 12 l'Espanyol ja guanyava, de fet, per 2 a 0. Havien marcat Jofre i, i Rubén Sánchez, però el 21 va retallar distàncies al QE. Tenim imatges, no, d'això? Tenim el va, resum del partit. Va, així podem veure-ho rapidet, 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 sí. rapidet, perquè avui estem una mica dilatats en el el temps, que, bueno, que és el, el normal, vaja, sí, no? com sempre. anem a veure perquè és una pena, perquè jo l'altre dia estava seguint les, eh, des de Madrid el que anava passant, recordeu que aquest equip Perdó, aquest partit es va jugar quan es va acabar el nostre. Baixa una mica, eh, en eh, termes que està pel alt, sisplau. Sis i mitja. Eh, exacte, sis i mitja. I vaja, jo veia, bueno, esto, el gol de Jofre? esto con, la, con la gorra, eh, con la gorra. Eh, I pim-pam, veiem el gol de Jofre, com entra i com la creua molt bé crec que el gol, l'altre ve... Aquest és el de Jofre Repetit. Sí. Eh, l'altre del Rubén Sánchez, que, que també és una entrada al segon Exacte, pal. Exacte, sí. Ara ho veurem. No, aquest no és. Aquest és una pilota que va fora. Crec que és ara. Crec que és ara. Exacte. Sí, arriben Veus? des de darrere, des de segona línia. I bé, doncs eh, semblava que Dati Beneït, home, realment quan tu tens un 2-0 és bastant imperdonable, sobretot quan t'està jugant el que t'està jugant, que, que, això pugi. Avui he vist doncs, un tuit aire, mm, el tinc aquí, el tinc aquí, no, no sé si el tinc aquí. En qualsevol cas, que ha fet unes captures de pantalla molt interessants de com eh, estan les classificacions dels grups en els quals eh, ens trobarem els nostres rivals i de Unidor perquè hi ha equips eh, que són alguns històrics, per exemple, hi ha Murcia i Hércules en un lloc... Bueno, en qualsevol cas, eh, haurem de superar, jo crec que està claríssim que anem a playoff, no crec que, puge, que pugem directes, crec que el Numancia ja farà la seva feina, amb la qual cosa, doncs mira, felicitats a Numancia ja per, a, per avançat. A veure, home, sí, a veure si fallissin ells, nosaltres almenys espero que no, almenys espero que bueno. no fallem. I després nosaltres, doncs, eh, ara mateix, aquest, crec que amb aquest empat, de tota manera, assegurem playoff, sí, amb assegurem la qual cosa ara el que hem de fer és eh, salvar... Eh, o sigui, el gruix de l'equip tenir-lo al màxim de preparat pel playoff. I també vull dir una cosa, que la gent... Que això també enganxa amb el tema de Vicente Moreno, perquè eh, no sé si la gent sap que eh, Luis Blanco ja fa temps que no... Per cert, aquí hi havia una jugada, aquesta última, que és un penal, jo crec, eh? que hi ha un ramat que li dóna la pilota a la, a la mà. A la mà. Sí, Però sí, bueno, sí, sí. no tenim sort, aquí no hi ha bar. Eh, el que vull dir és que Luis Blanco té el tendó d'aquíles trencat. Se'l uh -huh. va trencar xutant una pilota. Hòstia que també, jo avui estava fent el gimnàs i dic, ai, pensava en Lluís Blanco, dic, perquè em feia mal aquí el tendó d'Aquiles i estava cagao. Eh, xutant una pilota se'l va trencar. Llavors no pot estar a la banqueta, està doncs, el seu eh, segon, que és Pol, no Pol, recordo, Garcia. Tot, Pol Garcia, exacte, Pol Garcia, no recordava el nom, sabia el, cognom, he dit. eh, clar, amb la qual cosa, la gent que ja vol cessar Vicente Moreno, aquí qui poses a la banqueta? Què voleu, que es posi Rufete un altre cop i tenim ben més lío? o què posem, a Xavi Corominas, que és l'únic eh, dels tècnics per línia ascendent que ha acabat la se el seu campionat? No pot ser. Poseu-vos-ho al cap. O sigui, Vicente ha d'acabar, i a més, honestament, direu el que vulgueu, no es mereix Vicente que el cessin ara. Ha d'acabar la temporada, tancar els dos anyets, tancar el cicle, i s'acabó eh, vinga, tenim les, el femení també, que ens va donar una alegria. Ah, exacte, això és on anava. Triomf vital del femení al camp del Deport per 1 a 2. Va tocar remuntar perquè el partit se'ls hi va posar malament massa, massa aviat. Al minut 6, concretament, el Merino ja va marcar l'espanyol femení. Si vols, no posar les imatges, Termi, si et sembla. I, I bé, com us deia, va tocar en aquest cas remuntar. Va ser amb gols de Xènia i d'Adriana Martín. Veiem-ho? Uh... Eh... Sisplau. Sí, el el veiem congelat, no sé si... Sí, s'ha quedat la meva imatge congelada, però la gent està veient tot plegat. Ho veient bé? Sí, ho estan veient bé. Vale, doncs eh, va, va avançar-se primer l'Espanyol, ah, no, sí. i el Depor. I l'Espanyol va remuntar. Ah, exacte, ha passat de l'espai de l'ex Perica i no a Marín, que li posa per superar a les dues centrals i el Bamerino, doncs, que va anar amb millor ja, doncs va creuar-la perfectament i va avançar a les locals, però bé, la pissarra de Mèrida va tornar a donar els seus fruits, per perquè Adriana Martín la penja i Xènia, que té un autèntic imant al cap, sí. doncs va acabar enviant el, la pilota al fons de les xarxes per establir l'1-1 i va ser després, a la segona part, al poc de començar, doncs en aquest cas, l'executora d'aquest gol, que era Adriana, va ser la que va rematar. Va sí. posar Carol Marín un llançament de falta també, també a pilota aturada, i va ser Adriana qui va culminar doncs, amb aquest segon gol que, que significava la, la remuntada. Efectivament. Eh, està claríssim que l'arribada de l'Adriana ha estat absolutament clau i el que espero... Capdalt. Mira, mira, aquí Aquest és el gol. És el gol. Sí, sí, sí l'he vist, vist abans. el segon pal l'agafa l'Adriana, que està allà atenta, l està, l està... és lliure de marca, pom. Ala, no, no, és que li va adentro. donar temps a posar-se el pitet, agafar el sí, ganivet, la forquilla i, i a se la I, I bé, doncs que el femení ha fet una cosa molt difícil, ara li queden doncs, compromisos complicats, sabeu ja que doncs, no pot fallar, no pot fallar en tot el que li queda. Però vaja, uh -huh. complicat aquest compromís i ojo perquè Osasuna ja ens ha agafat, va perdre Levante les planes, sí. que això és important, 0-2, però clar, Osasuna i Espanyol són co-líders, però clar, és que hem d'anar al Sàdar, al Sadar, vete tu al Sadar. Tu al SADAR i gana, eh? Doncs mira, eh, veurem. Què més, què més, què més? Aprofitant això, sí, dir-li a la gent que abans d'anar al l'Espanyol jugarà a casa la Dani Jarque contra el Zaragoza. Per Endemà. tant, aquest dissabte a les 6 de la tarda, sí o sí, la gent, els pericos hem d'estar a la Dani Jarque recolzant a les nostres noies perquè aquest 3 punts no es poden escapar. Així que ja ho sabeu, juguem al camp 1 de la Dani Jarque aquest dissabte a les 6 de la tarda. Ja ho anirem recordant, però bé, s'espera que hi veiguin bastants pericos a, a recolzar l'equip i si la, bueno, la cara de la moneda va ser aquest triomf, la creu va ser Marta Turmo. Ho vam dir durant la, la transmi, però bé, durant l'escalfament Marta Turmo havia sortit ja a l'alineació, era titular i durant l'escalfament doncs, Marta Turmo es va trencar el tendó rodolià de la cama esquerra. La cama esquerra que és bueno, la, la seva cama dolenta, diguéssim, perquè és la que li havia fet passar per quiròfan per arreglar un tema de creuats, doncs bé, ha tornat a recaure, haurà de tornar a passar per quiròfan i en principi ens diuen que ho farà a finals d'aquesta setmana, però ve molt mala sort de, de, la central, que estava sent cl absolutament clau. Clau, sí, sí, i és Ui. una baixa molt important. Molt. Veurem. Bé, eh, anem a per la pregunta del dia o tenim alguna cosa més? Que el juvenil a va guanyar 1 a 2 al camp del Sant Andreu, mentre que el juvenil de Javi Chica, el juvenil B, doncs, sigue a les andades i va caure a casa i a sobre de forma contundent i estrepitosa per 1 a 3 contra la Dan B. Sí, la veritat és que no, no està bé el juvenil de Javi Xica, el juvenil bé, i, i, li està costant molt aquesta lliga. Molt bé, eh, anem a la pregunta del dia. Com sempre, patrocinada per Ferran. som -hi. No hem dit els resultats de les seccions, que sempre els diem, però recordeu que avui les seccions tenen programa propi, eh? Avui, programa propi de seccions de 7 a 8. Ui, per cert, m'havien dit de venir, però els ja els he dir que no puc perquè el pa per complet, el pa complet, tinc coses Clar. aquesta tarda Ho, haig de recordar dir-los recorda-m'ho, sí. recorda, recorda que tu tens més cap que jo vinga, va cosa que és uh, anem a... patiu, vinga, la venga, pregunta va. del dia patiu per la possibilitat de descens avui les quatre opcions que us donava més no, ja estem salvats no, però no crec que sumin res més fins al final és remot però és possible i ja em veig a segona. Doncs un 47% dels vostres vots, com veieu aquí en el, en el gràfic, dieu que és remot però que és possible, un 27% diuen que no, però no creieu que sumem res fins a final de temporada, un 20% dieu que no, que ja estem salvats, o sigui, sou del team via, i només un 6% sou els més agoreros i els que dieu que és, ja us veieu a segona. Bueno, eh, està claríssim que la gent està cagada, eh? O sigui, la és la molt por possible, cagada. eh, hi ha la gent ja, ui, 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 ui i hi ha molta gent mirant al Granada, posant coses... Bueno, jo ho entenc. Eh, també et dic una cosa, eh, és veritat eh, que hi ha alguna possibilitat, també és molt estrany que tu, ells guanyin tot, ara tot, eh, i, i nosaltres perdem tot. Jo crec que els tres de baix només no faran més de sis punts. Ahí lo dejo. El que más. Després, fem una cosa, quan acabem, home, dic una cosa... Si anem a segona, o si sigui, me la tindré que menjar aquesta, que ja ho sé. Però jo no crec que anem a segona, crec que estem salvats, crec que ningú arribarà al 39, i, i per això ho dic. Però vaja, eh, entenc la preocupació, també. Perquè em poso a la pell de la gent que ho veu tot una merda, i només cal que sobrevi sobre vegi que no està salvat. En fi, eh, tu què haguessis votat, Marta? Doncs jo crec que... Bé, que no sé si sumarem més. Jo és que estic en, en modo molt agorero, de veritat. Vull dir, no, no em reconec a mi mateixa, però a mi m'ha passat factura l'últim partit. Quan Aquesta entenc, és la realitat. Ho entenc. I què diu David Jiménez? Doncs que, que, que acabi la temporada. Tu vols que no acabi, clar, però sí. què hauries sí, sí. votat de les quatre opcions? A doncs segona no et veus? No crec que sugui, sumem gaire més punts d'aquí a final de temporada. Però, o sigui, estem salvats o, o, o la segona... Quina és la segona? La segona, espera, que torno... No, però no crec que sumen. No, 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 però no crec que sumen. Aquesta. Però és que més que aquesta resposta, jo penso, si perdem contra Sassuna i la resta dels equips que estan lluitant pel descens guanyen, no, et no, poses no. a quatre punts. No, no, mira, t'ho diré més fàcil. Si nosaltres ho perdem tots i el resta guanyen tots, sí que podem baixar a segona. O sigui, va, les va, matemàtiques ja. no enganyen. Les matemàtiques no enganyen. Seria molt complicat però, bueno. que sigui així, però hi ha una possibilitat. Ara mateix, per molt dramàtica que sigui. El que sí que sabem ja quina és la matemàtica, és a dir, 42 és la matemàtica. Uh -huh. Uh -huh. És a dir, si l'Espanyol guanya un partit, ja és matemàticament equip de la primera divisió. Doncs mira si ho tenen fàcil. I, sí, clar, sí. i així s'acaben els debats i deixem de, els sopars de duro. Molt bé. Anem a la secció del senyor David Jiménez, però abans anem a Ferran Vacacional, perquè recordar-vos que tenen unes cases extraordinàries, la gent de Ferran tenen una, eh, doncs una possibilitat d'oferir-vos unes cases que són la bomba. Gran Castanyer, ja sabeu que fins a octubre, a novembre, ja està gairebé tot ple. Casa Tico, Petit Castanyer. Anem a Petit Castanyer avui, eh? que encara queden places per Petit Castanyer per l'estiu. Són 350 euros, 10 persones, et surt 35 euros per persona. És una risa, perquè és una casa espectacular. És que no agafen un apartament, no agafes una caseta, no agafes una casa rural així de, de Chichinabo. Agafes una casa que te flipes, que te flipes, amb la qual pots passar doncs, un cap de setmana, un parell de dies, tres o quatre, amb la teva família, grups d'amics, grups de famílies, és petit castanyer, guapíssim, guapíssim, jo us ho dic. Mira, està equipadíssim, ho té de tot. Pots passar uns dies magnífics amb la teva família, amb la teva empresa, per què no? Vinga, ja ho saps, ja ho saps. Tot això ho trobaràs a ferranvacacional.com. I ara anem a la secció del David Jiménez, que ja no me'n recordo ni com es diu. Ah, sí, què està passant i no t'estàs enterant. Som-hi. Molt bé, doncs eh, David, què passa? Mira, doncs avui veient el temps jo crec que només fa falta que comentem una cosa que jo crec que és suficientment important perquè va aixecar molta polèmica per les xarxes socials, eh, va portar doncs eh, molta crítica cap a una persona molt important al vestuari com és Raúl de Tomàs uh -huh. jo suposo que tots sabreu del, del que us parlo quan l'Espanyol anava perdent al minut 73-0 contra el Real Madrid RDT va ser substituït i va semblar doncs, que les seves formes no van acabar de ser del tot correctes i Vicente Moreno doncs li va agafar de la petxera, no?, que es diu Anem a posar el vídeo a veure què us sembla per si hi ha algú sí. que no l'ha vist, vaja. No, vist I va apagar tot. la tele. No, ho dic I, per és això. més, si avui, eh, si teniu multicàmera de Movistar Plus i si, a més, eh, o si no, o si veieu el 21 aquesta nit, veureu una de les multicàmeres on es veu la seqüència dels fets. L'explico. La seqüència és la següent el senyor eh, doncs Raúl de Tomàs és substituït. En el moment que és substituït se'n va cap a la banqueta, però Mejía Dávila, que sabeu que exerceix de delegat del Madrid i havia estat exàrbitre, el crida. Abans d'arribar a la banqueta doncs, va cap allà. Saluda a eh, Mejía Dávila. Quan se torna a anar, llavors qui el crida és Anxeloti. Se'n va cap a saludar a Anxeloti. I després se'n va allà cap a la nostra banqueta. I quan s'asseu doncs, diu algunes coses que no li agraden a Vicente Moreno. Llavors Vicente Moreno el mira amb una cara Eh? Don't come yo al fill cuando em porta las notas. Y mmm, a vos digo, a sobra está Dani Pastor al señor que Le digo, tranquilo, Vicente, tranquilo. Sí, sí, Vicente, posa les mans al cap, Vicente es tranquilo, pero a veces se le cruzan los cables, se le hinchan los cojones y va y lo coge por el cuello. Al eh, su mira, di en madre mía, madre del amor hermoso. Bueno, no sé si este preparats para que os explique. Cosas, porque yo ya he visto, ya sé que llamo el fan de RDT y ah, es que RDT es mi Dios, me lo he tatuado aquí en el frenillo, en todas partes. Muy bien, yo no quiero convenceros de nada. Ahora, la pastilla azul o la pastilla roja. Bueno, la pongamos verde para que si no salen los colores del Barça. Vuelve a ahorita, don Fatems, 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 que están una mica ya hasta allí. Algunos companch. Y también al propio Vicente, de Raúl de Tomás, que es el mejor, el mejor, el mejor. Es tan bueno que no lo podemos sentar esta semana contra los Asuna. Estamos cogidos por los huevos. ¿Para qué es el mejor? Y no podemos estar sin el mejor. Ahora bien, este señor es una vedet, Es una diva. ¿Y qué pasa? Pues que es difícil de sobrellevar. hi ha hagut problemes. Fa poc va haver-hi problemes al vestidor amb això. Recordeu que jo us vaig explicar que hi havia hagut enganxadetes i tal i qual, que el vestidor ja no estava igual? Pues esto pasó. Lo queréis saber o no... ¡Ah, la campanya! ¡El Vía está haciendo campanya! Que és la verdad. Que és la verdad. L'any passat, aquest senyor el van seure en el partit del eh, Castellón. Però, clar, va sortir Poado i va fotre quatre gols. El problema és que, clar, Puado li fot quatre gols al Castellón. O tres però després eh, ara no juguem contra el Castelló. Don Vicente, que és un tio molt pacient, i per mi aquesta paciència que ha tingut lligada amb la situació de que té una plantilla de curta pel que fa, jugadors, bons jugadors, això l'ha hipotecat. I ha fet com fem molts pares. Bueno, va, venga, va, vamos a hablar con el chaval, chico, paternalismo. Però què ha passat? Que se li hinchan les pelotes. Perquè Vicente té pilotes. El que passa que no les hem vist molt que aquest és un altre problema que ha tingut Vicente i que això, Vicente, ho tindrà que pensar, però ja en un altre club que ho pensi. I aquest és el problema. No, i perquè també li convenia eh, tindre RDT feliç. Una cosa són les diferències que podien tindre entre els dos a segona divisió, però a primera, doncs, és que veient els gols de RDT et queda clar que el necessitava el camp i que absolutament tots els pericots doncs, no acabaven d'entendre que el pogués arribar a sentar en algun partit per qüestió d'actitud o per qüestió de la seva personalitat. I jo crec que al final, doncs, arribats a aquest punt, ja no et jugues res, el teu objectiu ja està més o menys complet, doncs al final és el que passa, no? Els, els retrets que solen haver els vestuaris i tot el que va acabar passant. No t'ha enfocat mentre deies això, m'estaven enfocant a mi que m'estava sí, fent, fent així, fent així, com una lagarterana i a més, eh, doncs estava llegint el que deia la gent però, però doncs, eh, vaja la jugada, la jugada és per exemple, dius, et penses que ha patat eh, Vicente Moreno perquè es veu fora? Diu Enric, no, Vicente Moreno ha patat perquè ha patat és molt humà el que ha passat. Eh, que, que tampoc passa nada, eh? Que no han matat a nadie. Tampoc fotem lius amb això. És a dir, ha passat el que ha passat, s'ha vist, s'ha vist el que passa, s'ha vist el que hi ha, però tampoc fotem lius. Són coses que passen. Mm, I no passa res. I estic segur que si... No sé si entrenen avui, crec que no entrenen, no, Marta, avui? Però si entrenen, bueno, pues, pelillos a la mar i vamos a intentar salvar esto. Esto es lo que hay, tú i Vicente, doncs pues mira, el tio encara va tenir paciència d'aguantar que li preguntessin això, tirar pelotes fora, ahir ja se li havia baixat una mica, i després que fos el vi a tocar los huevos per va dir que són que, so, que mostrar una imatge patètica que és la punyetera, ¿verdad, Vicente? I tu lo sabes. I més després del que va fer a càmera, perquè jo crec que encara és més vergonyós pa, tu, per l'afició. Jo quan vaig arribar a casa, per exemple, ho vaig veure, vaig dir, ostres, és que donem pena. Fem pena, és Que pateti. la, la gent patètic. ho està veient externament pateti. i dius, és es que no m'estic sentint representant. Patètic. Què estan fent aquests? Pateti. Estem perdent 3-0-4-0 i de veritat es posen així davant de les càmeres, encara és fer més el ridícul. Aquest és el problema. I així em vaig quedar. I sí que s'entrena, eh, l'equip. Avui a sí. les 10 i mitja pues estaven... Avui hi ha ja tots amics, sí, per o, ser... o, tots almenys amb un objectiu comú. Esperem que sigui no fotut més el ridícul eh, com vam fer l'altre dia. És així. Sí, el que anava a dir és que ens hem deixat una cosa a comentar, que és que la roba que portava RDT a la banqueta era de Ui, coma, sí, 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 i no sí. de Sí, sí. Bueno, ja una eh, altra més, no? fer una notícia... No, és que és molt patètic, sí, sí, també. Sí. És que semblem, eh, no sé... completo. Eh, la casa de Toca Merroque la casa de Toca Merroque, per cert, existe eh? la casa de Toca Camerroque, eh, està a Madrid, eh, és molt heavy, és es que som nosaltres. O sigui, amb, una, amb home, l'altre no sé què, però esto què és? Per favor, i per què va passar això? Doncs perquè a la xalec, a la, remilla, el GPS que porten, doncs eh, no hi ha, que el menoté té, no fabrica això i encara tenim les de home i ho fem servir. Molt bé, si som cutres, som cutres, però que no se vea. Ponle un adhesivo, xato. Un parche. un parxe. Por favor. Per favor. En fi, una més. Ja estaríem per aquí. Ja estaríem. Molt bé, doncs anem a la tertúlia, que també tenen ganes de dir coses. Però abans, escolteu els eh, consells dels nostres patrocinadors. Interessantíssims. Vinga, som -hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te en ememorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo hey, mambo, mambo go, go, go. Do mix All you do the mambo like a crazy with a... Hey! Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel ball. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. ¿Agrada, agrada? Una la grada? Don Sesli una hullada a nuestra botiga online 3 tienda barra tienda. Desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michons y muchas cosas más. Si vos es un regalo original, regala la grada, regala español 3 barra tienda. Parque Lagrada grada ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella? ¿Un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor... mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Hey! Molt bé, doncs estem aquí, anem a la tertúlia, però abans eh, hem de cuidar de la nostra salut cardiovascular perquè tenint en compte eh, que el nostre cor pot patir doncs, severes alteracions d'aquí fins al final, és important que doncs, fem una mica de dieta, una mica d'esport, i també un Danacol al dia. En dues o tres setmanes baixa el nivell de colesterol. Per què? Perquè Danacol funciona. Això sí, si estàs a de la lactància o prenent algun tipus de medicació, consulta el teu metge. Però Danacol funciona. Som-hi, tertúlia. <fixi> Anem a la tertúlia, estic aquí el senyor Caseiro. Què passa, Caseiro? Com estàs, guapo? Bon dia, Francesc. Mira, una llista. Som Moix, Coliseu Alfonso Pérez, Vallecas, Balaídos, Samamés, La Ceràmica, Bernabéu i a casa contra l'Elxe o el Rayo. Són dies que després del partit els jugadors van sortir a demanar perdó. Sí. Ja està bé. Sí, ja està bé. Ja està bé. No? Ja està bé. Sí, ja saben que els hi perdonem. No, no cal. Però no, que, que... Semblen, semblen Joan Gaspar, que la caguen i després eh, volen demanar perdó perquè se'ls hi perdoni. I queda molt bé això d'una persona és molt digna quan demana perdó i l'altra i la resta quan els hi perdonem. Ja està bé. Mm. Que guanyin el partit que queda, que necessitem guanyar un partit perquè tot això sigui matemàtic encara que sigui virtual, i passem pàgina perquè la temporada comença a ser horrorosa i comença a ser molt llarga. I segurament després parlarem de la, de la guerra de, de les solapes a Raül de Tomàs. Ha trigat massa, Vicente ha trigat Moreno. Massa. Ha, trigat massa. Ha trigat massa perquè massa. jo tinc una imatge que és en el Wanda que vaig assistir com a públic visitant i el desafiament durant tota la segona part de Raúl de Tomàs cap a Vicente Moreno en aquell sí, partit sí. va ser espectacular. No, no, però és que ha passat. És el que tu dius. O sigui, quan aquestes coses les deixes anar, mm. llavors és quan has d'actuar, sobreactuar, segurament, no? perquè no és l'adequat la imatge que dones tu quan agafes doncs, el por la petxera a un tio eh, i et veu doncs, mitja Espanya, perquè això ho va veure tothom. Clar, això està D'alguna manera li passarà factura, li ha passat factura a Vicente, i també a RDT, mm. però és una situació que s'ha deixat podrir. Mm. I, mm. I és complexa. Eh? Jo també també vull dir una cosa. Jo, eh, a Vicente, doncs... Eh, crec que ha d'acabar la temporada i ha de marxar, però no li desitjo cap mal, i a més crec no. que entenc perfectament el que li ha passat. Perquè és una cosa de... És que ho entenc. És la típica cosa de paternalisme que a vegades ens passa el que són pares que se'ns pugen a les barbes, I, així, I, i, i tampoc ho tenia fàcil Vicente perquè, clar, a qui em pones? No pones a este tío? No, a qui em pones? A Loren? Vamos, hombre, va. I aquest és el tema. Víctor Maimó, l'altre dia ja estaves així... Eh? Sí, bé, venia a calentet, avui, avui... avui també, sí, intentaré però... estar una miqueta més tranquil, eh, però bueno, arrel de què dius ara? Eh, jo passo, passo del cabreig ja a la decepció barra preocupació. Eh, crec que és una transició que estem fent una miqueta tots. I veure la imatge de Vicente Moreno agafant del pit a RDT per a mi és la senyal clara alerta roja màxima del vestuari sanat. Vicente Moreno eh, el considero tècnicament un bon entrenador, però que no està en el seu moment a l'Espanyol. Eh, ja està, s'ha acabat el cicle, no passa res, canviem coses. El problema és que hem de canviar-ne masses. Llavors... Eh, resignar-nos és el que és el que toca. Jo vaig dir fa molt de temps que la temporada s'acabava i lamento confirmar que que és així, que els jugadors s'han deixat anar, han complert l'objectiu i i no hi ha res més que això. Correcte. Juan raçs, què buenas. dius? Insurrecció? No, a mi me parece bien lo que hizo Vicente Moreno. Sí. Me parece bien y además no le daría mayor importancia. No, no, yo tampoco lo o sé. Sea, esto de que el vestuario está, yo creo que no. Yo creo que no, que es una reacción que si la dice Luis Aragones con Eto, fueron. Eh, ¡Hostia, qué gran entrenador! No sé qué, domina el vestuario. ¿no? Bueno, hay que ver qué pasa, porque Eto entró en vereda. Hoy eh. hace un mes. En, Eto entró en vereda. Sí, pero. Pero es que, RDT eh, va, va a entrar en vereda. Hace un mes, <laughs> por televisión, vimos a un jugador que lo cambian en el minuto 35. Se va, tira la camiseta y le dice al entrenador que eres un fuerte. Sí, Samusai. señor. Samusay. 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 Sí, Pasó señor. algo, ha sido castigado <laughs> tres partidos seguidos sin ser titular. A mí lo de. Lo de ya, pero, pero la diferencia es que Mitchell claro. puede sentar a Samu Saiz y Vicente no puede sentar. No. Bueno, no puede sentar porque él no quiere. Porque no quiere. Pero vaya, ¿Me es, Sí, pero digamos que. Es que yo. yo el, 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 del... el, suplente, el suplente de Samu Saiz está más cercano al fútbol de Samu Saiz que no el suplente de RDT. Porque porque la verdad es que ahora no, por ejemplo, pero para el Gubia, ahora que este discurso ya no vale. O espera, o sea, durante espera. toda la temporada no. los goles de RDT, es que a mí la tú nunca de RDT, RDT. me es igual, Fora, se igual. RDT, que, pues demana... que venga Maicas o que venga Da eh, igual eh, quien sea. Da lo mismo. Ya, pero ahora yo os pregunto. A mí lo que me preocupa es que en el minuto 75 el futuro del español de pivote serán David López y Fran Mérida. Esto es lo que me preocupa. Hmm. No hay futuro. Y, el, y yo creo que el resultado del otro día es la finalización d'un projecte esportiu amb Vicente Moreno que no pode seguir, Total. correcto Al que jo no le, jo crec que ha hecho una bona temporada, cuidado eh. Jo crec que que 39 punts amb aquesta plantilla. Jo mm. no le pongo ningún pero lo que passa és es que su fútbol futbol está. no. Jo canviaria bona per correcta. No me gusta. I després está lo de Rufete, jo lo siento molt. El projecte mm. està mort, el projecte esportiu de l'Espanyol. Jo crec que això ho veiem tots, no sé si val veuen els implicats. Menos Mago. Però no, crec que Mao també ho veu. Però el problema de Mao és que Mao eh, al final decidirà Chen i no sé Chen bueno, fins Chen. a quin punt fins aquí exacte. Fins a quin punt està persuadit de que és un problema del projecte esportiu que s'ha de posar creu i ratlla a tot. Perquè per molt que li digui Mao, al final també hi ha una cosa i és que si i parlo ara de Rufete. Si Chen segueix confiant en Rufete, o confia en Rufete, o si la d'alguna manera és el seu home, aquí és el que no sabem què passarà. Ara, jo crec que el tema de Vicente Moreno ja és una cosa òbvia, compartida per tots inclús m'atreviria a dir que no lo sé eh? estoy, estoy cobrando. Elucubrando, pero creo que compartida fins i tot Con los per la dirigència no, el futbolista sí que ho sé sí. mm. Clar, els futbolistes sí els futbolistes sí, però eh, em refereixo a la dirigència que es qui les decisions, és això és jo no, això. no entenc com poden estar en contra de Vicente Moreno o, o no, no donar-ho tot per ell, perquè o si sigui, la defensa que fa dels jugadors la... potser sí que l'únic que s'ha equivocat per mi és en la gestió, que només confia en uns quants, i això fa que se't pugui irritar part del vestidor que per molt que faci no té oportunitats, però o sigui, jo em veig treballant a l'Espanyol com a futbolista i pensaria, que guapo mi jefe, me permite estar de vacaciones casi no todo el año. No creguis, no. No, no creguis No, no Aquesta és la sensació que dóna aquesta No, la, no. la sensació Llavors, en sí, El que sí que m'agrada veure... Però la realitat no és aquesta eh? Ja, ja, Aquest jo, que semblar, això és el eh, que m'agradaria però... pensar O sigui, a mi el gest de Vicente Moreno agafant del pit a RDT, m'agrada M'agrada. El que vosaltres dieu, no li doni importància. No, I als seus companys seus també li agrada. Mm. El pues, problema doncs, pues ja és que bé. a Vicente li han tirat en cara i li tiraran també. Ja va tard. perquè no va clar. Va tard. Ja. Està, va està tard. Està Aquí clar. és el problema. Està clar, però vosaltres dieu, mira, mm, ho deixaria passar per alt, entenc el que voleu dir, eh, però per mi és de les coses que més em preocupen del meu equip. O sigui, prefereixo perdre 10-0 al Bernabéu, però veure els meus jugadors barallant-se entre ells i, i, i retraient-se coses això és el que em preocupa, de veritat, que no hi hagi una cohesió de vestuari perquè crec que és la força de, l'espanyol. Correcte, això ho ha estat sempre. Això és molt preocupant. I, en bons temps. Deixa'm dir dos coses. Clar, aquí hi ha una cosa que sobrevola, per exemple, jo penso que l'equip està salvat. Si l'equip està de veritat salvat, és a dir, us ho dic d'una manera, el eh, lo del dissabte ens passen 42 punts, que és la salvació matemàtica, ja ho sabem, és aquesta, doncs llavors sí que jo crec que Vicente Moreno senta a, a seu a la banqueta RDT. El problema és que eh, molta gent pensa que no estem salvats i no sé ara mateix què pot pensar el propi vestidor, mh, perquè jo crec que ells pensen que estem salvats perquè quan durant tota la setmana han dit no, la temporada és bona, la temporada és correcta, és a dir, mentalment ja han tancat la temporada, però no sé si ara pensen ai, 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 a veure si la cago, ai, ai, que la podem cagar. I això és el que es veurà durant la setmana. Jo crec que aquesta setmana serveix internament per veure si ells volen donar una mica... Tancambora y Maya, o como a Minim, no tan ni al mes Minim Risk, al mes Minim Risk Boldi, no a Granada Pansan, que si hay un rebote triple la puedes cagar. ¿Sabes? Hostia, hostia, si gana aquel tal. No, no. Me voy de vacaciones realmente. Labor sí que es Vicente Moreno diría: Pues este tío no juega más. Este tío no juega más, o al menos yo no lo voy a hacer jugar, o al menos lo castigo un partido. Almenys menos lo castigo un partido, luego que ya veremos. Pero al un castigo, un ca le castigo un partido. No puedes. Pero ¿por qué no pots? Sí, ¿Por qué? Si porque, porque estás... internamente sí, pots, penso... No, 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 no ens equivoquem. Jo no. no, no, no no. ah, no crec que no pots. Jo estic amb la Marta, ¿eh? Yo creo que... Eh, és que em sembla no tinc... que digueu que, que no pots tocar no RDT eh? i no el pots asseure sí, sí. sí. jo no tinc cap por de dir I... que estem totalment salvats 99,9 perquè s'ha de dir uh, el que sí que em preocupa és que si tu no dones tot el camp, ets part del problema. Llavors, RDT, estem tots d'acord que tècnicament, futbolísticament... És el millor. És, és un crack. És el sí. millor. Tots, tots l'adorem per això. Però en l'espanyol, si no ho dones tot, no hi ha espai per tu. Per mi això és innegociable perquè projectes aquesta imatge als de més. I els de més copien el líder. Correcte. I això ens mata. Llavors, per mi, RDT, a dia d'avui, ha de descansar una miqueta i donar exemple als seus companys. El es no necesita jugadores que quieran. Comprometidos. Los ya está. Y el Comprometidos. Es la base de no, nuestro equipo. Y no hay. Y no hay, y, no hay. Yo lo Bueno, alguno mucho. hay, ¿eh? Algunos. Sí. Dardé para mí, yo sí. Te, yo te hablo de que de 25, solo hay cuatro o cinco que quieran este club. Y decir querer este club, decir de que hay que pisar la hierba y, y, y tú no poses por ahí. Y no puede ser que en el Bernabé, en el Bernabé, el español solo haga 6 faltas. No Correcto. puede ser. No. Correcto. No puede ser. Fue un paseillo aquello. Correcto. Independientemente sí, sí. De, de, de los ocho corners y las veinte disparos mm. a puerta que dicen las estadísticas, sí, sí. fue un partido amistoso de mm. celebración de título de liga. Y por ahí yo no. Que es lo que nos duele, ¿eh? no ¿Qué es lo que nos duele. El otro día leía Juan que el español es el segundo equipo de Primera División que menos faltas ha cometido en la competición. Sí. Sí. Si fuéramos un equipo jugón es la que propone es de... que es protagonista, diría, bueno, oye, pues somos de acariciar el balón. pero no hemos dominado ni medio partido. Pero, pero, es, no, Víctor, Víctor jo crec que la, la perfecta definició la, la fa l'altre dia Jorge Valdano, que ho vaig escoltar a posteriori, ho vas veure, ho va dir molt quan diu que doncs, somos los, el equipo más limpio Mas del campeonato. Sí. És, una, és una ironia. O sigui, mentre li diguin això a l'Espanyol, no anem per bon camí. No anem per bon camí. Exactament. Totalment. I Aquest una... és el tema. està molta gent aquí a la grada de que estic veient que estan amb que que no podem prescindir de RDT i que sembla... Sí que, lamentablement, eh, amb un barra baixa ED, sí que veo los partidos i veo que últimamente resta más que suma. Llavors, no pots permetre el luxe, de veritat, de seure en un partit i, i castigar-lo? No m'ho crec. No, Vull jo dir, crec que no. No m'ho crec. No, que no, no, que no podem. I em diu, quants partits hemos ganado sin RDT? quans hem guanyat a fora de casa sense RDT? Perquè fora de casa em sembla a mi que RDT també estava tots els 11. Només pregunto, eh? Vull dir, no sé. Que los, arbo Los árboles que son los goles no nos impidan ver el bosque. Que <laughs> es que es, somos muy tremendis. Que es la actitud de RDT que llevamos reclamando. Por favor. Yo, al menos personalmente, la actitud. Como futbolista, como técnicamente, estéticamente, es un jugador brillantísimo y elegante, y da gusto verlo. Ahora, la utilidad de sus taconazos, de sus cañitos en el centro del campo, de esas pérdidas de pelota, como la del otro día que nos ocasiona un gol, yo comparo a RDT con los futbolistas que creo que pueden estar a su nivel. Yo ayer me vi el Granada Mallorca, a mí se me cae a la baba con Yago Aspas. Falló cinco, marcó una con ayuda del jugador, pero a mí se me cae la baba. Un jugador que lleva 10 claro. años en primera división, que llegó con 25 a primera división y se deja la piel por ese escudo, a mí se me cae la baba. Lo comparo con Gerard Moreno. Claro. Creo que está... Para mí, a una distancia bastante considerable. Pero es que además hay futbolistas que hemos tenido nosotros que se van a otros equipos como Borja e Iglesias, claro, que en la carrera por claro. la selección se va a comer a RDT. Sin duda. Se va a comer a RDT. Bien, no tanto. hay más que ver la final de Copa que hizo el otro día. Y duele, eh. Duele para pero, un españolista pero, tener que ver esto. Ojo, mm. Pero el problema es, RDT juega de, en punta. Porque me da la sensación que últimamente está más en las bandas, sí, las bandas de interior. Exacto, sí, para sí. eso pone Apuado en punta. O sea, es que ya Aspas juega en punta. Mm. Y aparece desde el centro del campo, RDT, eh, a la banda, Cañito, eh, hmm. sí, el, sí. el cuarto gol, el tercer gol del Madrid, fíjate que le roban el balón y se queda ahí se quejándose. Queda. Sí, sí. ¿no? Oye, muerde, al menos muerde. Hmm. Que no lo justifico, ¿eh? pero puede ser que RDT esté hasta las narices de lo que le rodea. Es decir, mira, ni el proyecto, ni mis compañeros, ni el estilo de juego me beneficia, pues mira, me dejo ir, paso de todo, soy el mejor, nadie me sigue, adiós. puede ser que esto le pase por no, la cabeza no, no, bueno, passen moltes coses pel cap això ho hauria de dir ell no, no cal que juguem a endevinar el que, el que passa pel cap de RDT però hi ha una cosa que és molt clara no? que, que és, insisteixo, tot això donem-li el valor que li donem i és el, per mi el de símptoma l'altre dia també mm. en algunes de les seves declaracions també deixa coses que també poden avalar la teva tesi també en certa manera, Víctor perquè per exemple quan diu bueno, a mi me gustaría tener a los mejores soldados en mi, a mi lado Pero no me corresponde decirlo a mí, ni creo que vaya a pasar. O, o realmente, si Bullier y yo, es molestia. Vale, y el apretó para firmar a Vadillo. O sea que, pues eh, va, eh, claro, pues claro, vamos a ver qué, a, qué, qué, a, qué soldado elegiste. A Kameni lo mataron por menos. Eh, eh. Ni quiero no? que vaya a pasar. Bueno, ah, es igual. En cual eh, Pero es un proyecto, falta el proyecto de futuro. Eh. Esto es lo preocupante. A mí que Exacto. juegue o no juegue RDT, me, me, es que eh, se retiró Tamudo y el club sigue tú. Y se retiró Zamora y el club ha seguido, y Solsona y, y Lauritsen. Y el club tiene que seguir. Y lo que yo no veo ahora es un futuro prometedor, eh, enriquecedor para el socio, que, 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 el, que le dé vidilla al socio. O sea, yo lo primero que haría es hacerle una propuesta espectacular a Marcelino. Lo primero que haría. Lo primero que haría. Porque sé que hay elecciones en el Athletic. Sí. He escuchado que Iraola está esperando a sí, ver si sí, gana. Sí, sí, si Marcelino. Oye, no sigue, seguro. Ir a por Marcelino, a buscarlo, hombre. Ir a por Marcelino. A Yo Mar creo que que este es el típico entrenador para Jim que Claro. Incluso le pudiese de muchas maneras. Es un, Yo un entrenador a... valiente. Y una con, manera con de. Sed... Espera, pero mira, qué te voy a decir, claro. Juan. Una manera de seducir a Marcelino aparte del dinero, que es un profesional y se si lo merece. Pero David López no gana 3 millones. Espérate, sí. Déjame acabar. Bueno. <laughs> dinero hay para pagar a Marcelino. Pero, pero aparte de eso. O sea, hay maneras de seducir. Mira, si tan problemático es el tema, ofrecerle ser una especie de manager general, general que claro, pueda tener que, es que, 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 que tú puedas Por meter, ahí voy yo. Y, y con esto te arreglas un tío que sabes que eh, te va a funcionar. O sea, porque sabes que su experiencia es acreditada y su trayectoria. Yo en eso estoy muy de acuerdo contigo. Yo, de hecho, a mí, bueno, a mí me, no... me agradaría a mí me agradaría que ahora es un gran entrenador, o un, lo que no un puede un ser es, es el globo sonda del canavaro. No, pero es que no, no puedes. Pero un momento, <laughs> espera un momento, después de un momento, Juan, es que no voy a hablar de Canavaro. Bueno, por eso. Porque como es mentira. Bueno, por vale, eso vale, te estoy diciendo. Ya, No voy a hablar de Canavaro. Ya, ya iba a entender la moto, eh. Yo. Es que no, sí. no voy a hablar. Frena, ¿eh? Frena aquí. Yo no voy a hablar de cosas que son mentira. Que la hagan otros, tú. Y no, es que, es que tienes que apurir por uno de los mejores entrenadores del fútbol español. Y uno de ellos es Marcelino, que en, en ese club hay un follón con el tema de las elecciones sí. y, y está ahí. Que si el español ofrece una oferta, este hombre viene. Pero claro, la oferta no es solo económica. Claro, es no. proyecto. Es proyecto. proyecto es fútbol Juan, base. Es proyecto. A mí me dio tres patadas el, el sábado cuando vi en el minuto 75 que debutaba Mario Gila. Sí, sí. Pues, me dolió. Es que no lo quisieron aquí. Es que tenía un contrato de cuatro años y e iba a ser profesional. Y, y, lo, y lo sacaron por 150.000 euros. sí, sí, sí. Sí. Este hombre ya tiene ofertas del fútbol italiano de 5 y de 10 millones, y el Madrid ha dicho que no. Y lo teníamos nosotros. En pues, la, la época de, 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 la la de, de Mr. Chen, por cierto, y del señor Mao, este tío no valía, como no valía el Mar Pubí del Levante, y está en primera división. Está en primera. Y, el, y el Slanis tampoco valía. Mm. Bueno, Stanis, bueno. Stanis, ¿no? Stanis, sí. Sí, sí. sí. Bueno, y así. No, que sí, que sí. Mm. I, pero que, y de algún Duckett. d'algun d'aquests, per exemple, en aquest cas, per exemple Mario Gila, jo seria un jugador que aniria a buscar per la temporada vinent, com sí, ha sí. com a, a dit del Madrid. ja si lo hablamos hace 3 sí, sí, meses. Sí, sí, sí. Mario I, Gila i La Tasa. Mario y Gila i delantero centro La Tasa. Però en qualsevol cas. Però, bueno. Eh, a veure, jo també voldria una cosa i és una de les, jo aquesta setmana ho repetiré durant tots els dies i m'agradaria que la gent m'escoltés. Mireu, és molt important el partit d'Osasuna perquè el màxim de gent possible pugui anar. Jo no li demano al club que faci res a nivell de, de regalar entrades ni coses d'aquestes. Jo demano a tothom que vingui al camp i que, eh, primera, ajudi a l'equip a sumar els tres punts perquè així s'acabi el patiment ridícul aquest que existeix i després, perquè la gent, si té ganes de dir alguna cosa, la digui a l'estadi que crec jo que és el lloc on hem de, de, de trobar-nos els pericos i de, i de demostrar si estem d'acord o no estem d'acord amb el que passa. Ho dic i no estic cridant amb això a ninguna algarada ni a res, perquè el que no podem fer ara és donar l'esquena a l'entitat. Entenc que l'entitat sembla que ens dona l'esquena a nosaltres moltes vegades, com a socis, però ara ara no, ara el que toca és militar, ara el que toca és militància. I per mi és molt important que la gent vagi a l'estadi per les dues coses. Primera, per exigir, i segona, també per acabar d'una vegada per totes amb aquesta temporada, eh, diguéssim, tan eh, decebedora. Ho deixo aquí. Decebedora perquè al final, doncs, el propi final de temporada està impugnant les coses bones que té la temporada. Ha dit, abans ho ha dit el Juan, aconseguir 39 punts abans de 7 jornades del campionat és una cosa molt bona, sí. Però clar, després arrossegar-te no és bo i el que fa és doncs, impugnar les coses bones que té aquesta temporada. Caseiro, què dius? No, que estàveu parlant de Marcelino. Li agrada molt una casa que hi ha a Gabà. Sí? que està lliure, sí. Bueno, doncs pues mira, ja li farem Ojo. una gestió. O sigui, Manda su mujer. Manda su mujer. Sí, però la mujer toca, toca tecles. Farem una cosa, i és escoltar el senyor Caseiro, eh, que ens farà un resum de com ha anat eh, el partit, eh, com va anar aquest partit, aquest partit que doncs, va significar una nova muesca en el revólver de les decepciones, i que ell sempre, amb la seva pròpia vial doncs, escriptura, ens ho trasllada de la millor manera. Així que, quan els nostres companys tinguin llesta la seva música, a veure si avui la trobem, doncs la podem escoltar. La tenim, nois? Ho tenim? Sí? No? Sempre les no? pides per sorpresa, eh, caseiro? Sí, no, sí. és que estan jugant amb algun joc. <laughs> S'han ficat al LOL, crec. I estan amb el LOL. Al <laughs> Pac-Man. No la troben. Tampoc sé sí si m'escolten. Podeu escoltar alg aixecar alguna orella? A veure si ens escolteu. Diria jo que sí, eh? Ah, txt, que l'han encontrado. Fíjate qué majos son. Venga, va, Somi. Los relatos que componen la obra de Stephen King se encuadran en el género del terror. No se le conoce candescaso de ideas para novelas futuras, aunque si necesita inspiración, que se ponga un vídeo nuestro. No descarto que su libro El visitante sea una alegoría hacia nosotros, en una temporada fuera de casa de auténtico pánico. Celebro que Diego hablara tras... no hablara tras el pitido final. En su partido, predominó la niebla. A Ales le mejora la defensa de tres, pero nuestra banda derecha es un revival de probaturas al peso. La bultada goleada tapa a futbolistas que sacan tajada. Calero queda habilitado para seguir redimiéndose y enmienda su maleficio. Le tocaba a Sergi la faena de Cochescova y en los barridos se quedó cegado por el resplandor de Rodrigo. Cabrera en la banda era las personas encerradas en el coche que no pueden salir ante el perro Cujo, que ayer vestía de blanco. Larga marcha le queda a Villena si no quiere volver a Rusia. Habrá que decírselo al oído. La mitad oscura de Yangel nos trajo episodios de Halloween en el mes de abril. Mariano disparó al pianista y el encuentro se fue al sumidero. En la retransmisión habló Valdano de desesperación en el mismo momento que Darder perdía la pelota. Desde la escuela tenemos a Melendo, el cazador de sueños, que pierde su don alejado del área. Le echó puado un quien pierde paga a Lucas y ahí terminó sus incursiones como boina verde. Ahora ya saben en el Bernabéu que RDT pierde balones que propician contragolpes que acaban en gol. Se desempeñó como bellas durmientes hasta la agarrada de Vicente. Ya que me he imbuido de los títulos del escritor estadounidense, le sugiero que escriba Los Últimos de Filipinas, inspirado en los cambios de futbolistas que seguramente ya no estén la temporada que viene, Morlanes, didakbu Bu, Mérida y David. Nos menearon como un saco de huesos y nos instalamos de modo definitivo en la Torre Oscura, para conseguir la permanencia. Basta una victoria y cuanto antes mejor. Será en casa, porque como visitantes somos el rival ideal. Cerremos cuanto antes el drama y preparémonos para lo que haya de venir. El fin de guardia está servido y debemos llevarlo a cabo haciéndonos el menor daño posible. Pues sí, el menor daño. Y, y ens farem molt de mal, y això és molt important, ho he dit abans, que ho entenguin els protagonistes. Mira, ara saps que m'estaven recordant eh, de, que, de que Vicente Moreno, ho he dit abans, ha d'acabar la temporada. Primer, a més de tot, jo, Vicente, haig de reconèixer que em cau bé, li toco bastant la moral, però a mi no em cau malament Vicente Moreno i crec que és un tio bueno, que, que ha complert el que se li ha demanat no? És així, crec que, sí. És, creo que és un bon pas. Eh, no, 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 ca, no cae mal, no cae mal. Jo, inclús m'agradaria... Però no empatitza. També és veritat, li costa. No, però és no, no. molt polític. No, li costa empatitzar amb el que li demana la gent, la... Ah, no és... el que li ha demanat el club. Jo, eh, inclús m'agradaria tenir possibilitat d'adreçar-me amb ell abans, abans que això, quan s'acabi això, doncs, perquè, sincerament, em sembla... Ansiemelo Montío, un bon estamen Ahora ve, ahora ve. Eh, ¿Cree que es muy importante que no nos fem mal? Dos temporadas al Español. Mira, a José Antonio Camacho, con todo lo que ha sido José Antonio Camacho, a la tercera temporada que va a estar el club, va a decir... No me hables. Ya, esto lo dejamos aquí. Pero, no me hables. Sí o no, Juan. Pero Hombre, se le fue el vestuario el último año. Correcto, pero él dijo, dejémoslo aquí. Dejémoslo. ¿Lo vio? Claro. ¿Lo vio? Oye, que... Pep Guardiola también dijo aquello de ans farem mal. Sí, es que son mm, muchos años. Claro, sí, es que el día a día, dos años. Eso quema, eso quema, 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 quema mucho. Sí. Entonces, entonces Pero hay que saber decir basta. Y saber hasta dónde llegas. Y aquí es un Pero... es lo que de tú al inicial speech via. Rufete, por ejemplo, mm. ha de saber quin és aquest moment de dir ya está, prou, un paso al lado y mm. que esto siga su curso. Claro. Eh sí. este es el tema, eh que hem de hem de intentar, doncs eh d'alguna manera, hem d'intentar que eh, s'acabin les coses bé. Les, els cicles s'acabin bé. Vicente Moreno, Rufete. Mm. Ara acaba contracte, jo crec que és el moment que ells entenguin, sobretot ho dic per Rufo, eh, que quedi clar, entengui que no es pot forçar aquesta situació. Que aquesta situació no es pot forçar més. Que quan tu tens a tantíssima gent en contra i tanta gent que impugna el que tu has fet, doncs tindran raó o no algunes de les coses jo crec que no tenen raó però moltes sí ja no pots continuar Vicente Moreno Vicente Moreno igual ha fet el que se li ha demanat però la gent ja vol un canvi amb la qual cosa és necessari que s'apreti ja el botó dels canvis a temps el de Vicente Moreno fins a final de temporada mm -hmm. el de Rufet es podria fer ja però si es considera per ètica estètica el que vulguin esperar 4 partits que són 3 setmanes perquè hi ha un partit en setmana, setmanes doncs miri, ho tenen a la mà, acabem aquesta setmana, com si diguéssim, amb els patiments, que jo no els tinc, però que entenc que molta gent els tingui, perquè matemàticament no estem salvats, aconseguim aquesta salvació, esperem tots aquestes tres setmanes, que se'ns faran llargues, però, bueno, esperem-les i fem aquests canvis, per l'amor de Déu, que és per la salut del club i dels propis mm -hmm. de les pròpies persones. Sí o no? No sé si compartiu el que, ja, que dic. Això i altra cosa, Francesc. Eh, si te gusta el fútbol, ahora es, un, es una temporada en la que ves otros partidos, sí. semifinales de Champions, de UEFAs, y estás viendo cómo compite Liverpool, el Liverpool, el City, el Entra, cómo compiten, y lo comparas con la imagen del sábado y, y, y dices: Somos alevines, sí, sí, somos sí. alevines, no tenemos futuro en Europa, y yo lo que quiero es tener futuro en Europa. Como todo el socio del español. Y un proyecto que diga que en dos años estemos entre los cinco primeros. Porque porque tenemos masa social, porque tenemos campo y porque tenemos historia. Sí, es, sí. Esto es así. Uh -huh. Y lo que no podemos ir así con, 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 con un director deportivo que no ha funcionado, que, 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 que de cada diez falla en ocho, con el segundo que no funciona, por mucho que quieran poner a Catoira con, con, con una, un fútbol base que cada vez está peor, y lo dicen todos los clubes de primera división que trabajan en el fútbol base, lo primero que te dicen, ostras, ¿cómo ha perdido el español en el fútbol base? Ostras, pues hay que dar un patadón hacia arriba y buscar un proyecto que, que yo como socio del español diga, sí señores, yo en junio renuevo, porque el año que viene quiero ver quiero ver al equipo y yo quiero disfrutar en el campo que Juan que no es tan difícil llegar que a no estesa, que no es tan difícil que no. lo digo porque mucha gente ve que con un tremendismo atroz tuyo como somos viejos ya lo vemos diciendo bueno hemos pasado por peores hemos pasado por muchos peores quiero decir que el español no está en el peor momento de su historia Que no, claro que no. Que no, mm. que con Sobre dos canvis con que con, dos o, cambios, que que con, con dos, que... dos o tres cambios, que, con, dos o tres esto se saca fácilmente. Pero por ahí, pero hay que buscar mm. a los mejores. Esto es el los tema. mejores y la realidad es que tú ahora parles con gente de fútbol y de otros clubes, y no es per ser tremendista, pero cosas que tenías que te feien ser un club más respectable, la realidad es que tú ahora parles con gente de fútbol y l'espanyol español, lamentablemente, en fútbol base en muchos otros aspectos, ya ja no es un club tan respectable. Y la gente se pregunta... ¿Qué permeteu-me l'expressió, pebrots s'està fent mm. amb aquest club. De veritat us ho dic, parlant amb gent de futbol, jo de vegades em quedo, perquè abans sí que dèiem, aquí som més nocius, i la imatge que tenen des de fora és molt millor que la que percebem nosaltres aquí, mm. però la realitat és des de fa dos anys cap aquí, tu parles amb gent de futbol i la gent no s'explica com s'estan carregant sistemàticament Y eso es una realidad, te eh, vía Parmor que no volquemos no, tramandistas no, no. Yo no soy. No, un hombre no em tramandismana, sí. no, no, fútbol Y no, no la Jenna alucina, Val, ¿eh? La gente Val. del fútbol está viendo el juvenil B del Español. La gente alucinan. Y alucinan. ¿Cómo es posible que este equipo esté en el octavo? Correcto. Por debajo Correcto. del Correcto. del Manresa, Nástic... Pero eso también es solucionable. No, sí. Mira, mm. eh, la la cantera... eso es, es solucionable. Pero ya está puso freno. Pero ya puso freno. Y ese respeto también nos afecta arbitralmente, ¿eh? també si nos bien, no s'afecta arbitralmente. Jo insisteixo, el tema del futbol base eh, és complicat si d'analitzar. Si Ramon Planes hubiera venido, el responsable de la cantera de l'Espanyol hubiera sido David Fernández. Mm. Hubiera sido. Mm. Porque hubo contactos. ostras mm. Ostres, tienes a este hombre... Que, que, que no tiene trabajo ya pero que pero, al fe, pero, al fe, pero vuelvo a lo de siempre vuelvo a lo de siempre vuelvo a lo de siempre de acuerdo sí pero que no es este o ninguno que hay él que está david y hay otros y hay muchos otras veces es decir que todo es solventable Paco, eh, Juan que todo es solventable sí, pues tienes que, buscar que a todo mejores. es solventable tienes que, buscar que todo es solventable, que, que, buscar todo es solventable que se puede sí pero correcto también voy a decir una cosa el tema de la de la cantera Jo crec, Juan, que no es pot dir només que el juvenil bé està mal, la cantera està mal. No, no, no. El tema de la pedrera, el que ens importa, el que és fonamental és la quantitat de jugadors que arribin a dalt i la quantitat de jugadors... És a dir, hi ha un problema de captació segurament, però que també necessitem un recorregut per veure on arribarem. No, és a dir, el que li passi al juvenil B, al juvenil B no és definitori del que li no, passi a la padrera de l'Espanyol. Però quedar octavo sí que és definitiu. Correcte, és una mala és sí, una mala però... posició i no només això, sinó que és veritat que per exemple, doncs, en altres Mira, que... equips que ens han passat, sí. per exemple, el Cornellà que en algunes categories ha avançat. El Villarreal i és així, però jo amb això no cuando... seria tan tremendista, sí. insisteix. No, el Villarreal quan desciende, rebaja Rebaja el dinero que va al primer equipo y mantiene el de la cantera. En el español es al revés. De 7 millones bajamos a 5 en la cantera. Y esto es lo que no puede ser. Y esto se ha puesto de moda en los últimos 10 años en este club. Que no se quede en la cantera cuando estás vendiendo al socio de español que somos un club de cantera. Esto es por donde yo voy. Yo, voy. yo veo al Mar Pubi que lo echaron por malo. Primera división. Mario Gila debuta en el Real Madrid. Era malo en el español, con un contrato profesional. El... Bueno, y así, ya no te hablo de, de, de otros jugadores, pero pero lo que yo estoy viendo es que si tú vendes fútbol de pedrera y de cantera, luego aprieta y da lo que tienes que dar para, la, para que la cantera funcione, que no se da, no se da, no se da. Yo, eh, sí, sí, sí. para mí. está marcando goles y no valía. un Catoira, no valía. Hombre. Sí, sí. Tú. Bueno, no fue el único Catoira el que bueno, dijo que no valía. Sí, Hubo ya. otros. Sí, que li... claro, no, pero sí, pero, pero siguen justos. Es que, Juan, yo lo que no quiero es a, tampoco estigmatizar a personas. Oye, es secretario a personas. técnico del español sí. y dijo que sí, a ha dicho que sí a todo lo que ha hecho Rufete. Bueno, esto es otro no, tema. Esto sí, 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 sí bueno, sea, no. Pues ya está. Fuera. O habrá dicho que sí o, pues no, o no ha impuesto su opinión bueno, contraria. O no impuestos impuesto super claro. Pero yo lo que no quiero al... es estigmatizar a todo el mundo, porque todo el mundo puede explicar luego también su historia. Juan, no, y a lo mejor estaría bien. que viene con Rufete, que se marche con Rufete. Es lo que digo. Esto, nada más. esto lo que está claro es que, al no. Si, y, y si el ve un director deportivo, ¿no? no. No es de los que siempre elija el segundo de siempre. El segundo de Oscar Perarnau sube. Sí. El segundo de Rufete puede subir. Sí. Y, pues y, y la Catoira ¿eh? tiene una cierta lógica. Cuando la otra día el tema hasta el tema Mao, justamente, no, es que esto no sí, depende solo de personas, sino entiendo. que hay una estructura. Bueno, el tema de Catoira, Toti que eh, no tiene un perfil de Numarugú. No tiene un perfil, no ha tenido a, a cap tipus a club que ha estado, no tiene si no un perfil de Numarugú. Vamos número a ver, Entonces, en algunos aspectos. Es un impas. Hablan lugar. bien de Katoira. Sí, sí, hay gente que oh, habla bien. Por eso te digo, Juan. Sí. Pero, pero, mano derecha de Rufete. Eh. Lo vale, siento mucho. Pero, vale, Juan, pero una cosa. Yo, lo, en serio, en este aspecto. yo empiezo un poco de prudencia, porque no conocemos la intrahistoria de toda la situación mm. ni eh, ni de alguna manera yo antes de condenar a alguien que tampoco lo conozco tanto, porque la verdad es que he hablado con él tres veces y y en tres minutos mm. y tampoco sé exactamente qué ha fet o no ha fet dentro de una base de de situaciones, no voldria que ara digui, no, porque viene el hermano, vamos a matarlo. No, vamos a ver, tampoco tampoco digo una cosa, no dono per fet que Catoira tingui finalment algun mm. tipus de de, de... Sí, sí. vaja, el que passa és que ja fa setmanes que d'alguna manera aquesta idea està ahí. Mm. no sé fins a quin grau però està ahí, aquesta idea jo, jo tampoc el vull jutjar perquè no el conec val? però tot el que sigui continuista el que refereix també el Juan i el que vull dir jo és que no il·lusiona, independentment de que el coneguem o no, perquè està a l'equip, és a dir, si ha volgut fer algo brillant ja ha tingut l'oportunitat de fer-ho, i no ho ha fet llavors, mm. d'això ens queixem és a dir, tenim el que ens agobia ara mateix a la massa jo social és crepo, que eh? Perquè si tu tens una persona per sobre és qui marca la directriu. Sí, però tu pots proposar coses, fer alguna diferent, ser disruptiu... Però ho sabem tant. si ho és o no? Mm. Mm. És aquest el tema. Jo... Sí, com, a, com a mínim, no ho sé. Dic, no, per això dic, no el sí, conec. Però una, a... una el que segur és que, és que, que siguis... no il·lusiona. No il·lusiona. A veure, a veure, Llavors això, això t'ho compro. I això t'ho compro. I llavors sí. pots suposar que sigui... Però clar, és suposar que sigui una persona submisa, que no sigui... Però una que una no cosa, porti la discorda, però és... Espereu. No, jo no aniria aquí encara. Clar, clar, és que, perquè no, no, estem... Però, eh, no, no té cap sentit exemple, que parlem no. d'això. El que això... agobia ara mateix els no aficionats de l'Espanyol com jo és que tots tenim clars que s'han de fer canvis, però són tants que és agobiant. No, són tants. Bueno, s'ha de canviar el no director esportiu. I el, no, el següent? S'ha sí. de canviar l'entrenador. I ja per mi, mig equip mig equip. Però... Llavors, home, no però són tants. Però una cosa. Clar, oi, una cosa. Fa falta canviar l'estadi i l'escut. No, ja està, no, ja no, es no, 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 no. No, però no és tant. No, no és tant, no és tant, no, no, no no, no no, per favor. S'acaba el contrato, no els no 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 jugadors però, que acaben el contrato... Però, podeu entendre que hi hagi gent que s'agubi per això? Però, Víctor, Qui... ho entenc, però, a veure, són coses que li passen a un club de futbol al llarg de la seva història normal. O sigui, no estem parlant de, canvis que signin, canvis de paradigma. Els clubs de futbol canvien d'entrenador sovint i canvien de director esportiu sovint. Tu el primer que has de fer és decidir qui serà el teu director uh -huh. esportiu, el director esportiu tria l'entrenador i després acaba fent la seva estructura. És el director esportiu que vingui que ha de decidir està me clar. vale este, no me vale este, me vale Vicente Mateo para la eh, futbol base, no me vale Iai que traer a David Fernández, està per exemple, clar. com diu el Juan. No és tan difícil, Però com és que no està uns definit... professionals, dos professionals, de fet, només un, i ell fa la seva feina, no passa res. Però Francesc, no està definit i falten dos dies perquè necessitem aquests perfils i esto vale. va a la deriva. Pero... Si per mi ara mateix l'Espanyol és dels equips que més a la deriva va. I jo porto 31 anys de soci i seré de la militància, com dius tu, i passe lo que passa ahí si, estaremos. Si tu has estat 31 però... anys de soci, t'asseguro que aquesta situació a l'Espanyol s'ha donat lamentablement na, moltes he vegades. N'he vist de pitjors, però I no ja sé, está. per què, no sé per què tinc la sensació que la, la fractura i l'apatia social que hi ha ara jo no l'havia viscut. I mira que ens hem menjat Abrahams, Ruifontes, Tianís i Arlausquis, eh? Bueno, perquè... Jo no havia viscut una sensació perquè... una sensació així, de... Què vamos a ver? No, que és, no. Quin és el projecte? Va a la deriva, no tenim una idea clara. De, després parlem de l'ambició i de tot el que vulgueu. Però que, que algú agafi les regnes d'això, si us plau, Perquè la persona que les està agafant a dalt de tot, Chen, molts pensem que no les sap agafar. Però és el dueño. Bueno, pero que la cosa... sea el dueño no está exento de que podamos decir que no nos gusta su gestión Claro que no, ho pots dir, però sí, per altra banda també et dic una cosa te dir una cosa: Gràcies a aquest senyor que no ens agrada prendre aquest tipus de determinacions no és tan traumàtic com quan abans no teníem un punyetero duro i també ens vam haver de reinventar diverses vegades Llavors, Víctor, de veritat Jo vull fer una crida Francesc. a la calma però sobrevivien, però també... Escolta'm... M'està clar, hem d'estar a que... la de calma, que no estem no. a segona divisió Correcte. i tal. No estàs a però... segona, estàs a primera, estàs sanejat, canvies la teva estructura esportiva i ja està. Però que estiguis, Tranquils? Que estiguis bé no significa que estiguis on vols estar. No, claro! Llavors, ja està. La, claro. la gent, la claro. gent és normal que, que, volqui la seva frustració amb, amb l'equip. O sigui, no pots, no pots tenir una massa social amb una expectativa X i la directiva i l'equip amb, un alt, amb un altre. És a dir, tenim un gap un gap d'expectativa tan gran que ens està matant. O si sigui, per mi està perdent inclús identitat. La verdad, o si sea, no em voy a pusar catastrofista, porque. Es que. No, al o estás que fent, o estás Total tot que siguen cambios, yo uso Ascolto y Ascolta música para mis oídos y si Plau. digas la palabra Cambi y 17.000 vagadas a cada programa para que la necesiten ¿Vale? Pero... No me escal. No, no, sí. Yo la puedo di 17.000 de vagadas, pero no me necesitemos que echen la, la Digi una. una. Sí. Efectivamente. Y que la Xacopi. Y está. está. Bueno, de fet, que pero, no la Digi. la fácil. Víctor, el problema que hay es que como escucha los de siempre. Es que claro, <laughs> vamos a volver a cagar. A... ¿Estamos <laughs> de acuerdo que una persona mediocre se rodea de mediocres? Perdona, ¿eh? Yo analizo también a las personas por cómo se rodean. Un tío crack se rodea de gente crack, de gente más talentosa que él vale, o yo ella. De, yo desde aquí solo pido una cosa. Como socio 79 del español, 45 es que, años de, de profesional siguiendo al español 24 horas al día, que me den 20 minutos para hablar con Mao. Solo pido eso. Sí, no, no, no es difícil. Luego sí. te doy su teléfono. Juan, habla con él, por favor. Pero yo. el problema no es Mao. Eh, no no os lo claro. perdáis. Eh, eh, no, eh, incluso yo creo que Mao puede compartir algunas de las cosas que se dicen aquí. Pero el problema no es ese. Yo estoy convencido de una que sí. Mira lo que te digo. Yo, yo te digo que algunas sí. Pero el problema es eh, que esto le debe llegar a Chen y Chen debe interiorizarlo y decir, vale, va. Porque ya una cosa que altas no pude mantener. I és que, per exemple, Rufete fa que en Txen es senti segur. O segur. Ho entendreu o no? Sí, sí, sí. Però Rufete... Estic segur que és així. Que és un desodorante. No. <laughs> Me siento seguro. No, seria un... Esto es sería... Cácer seguro. Cácer seguro, ¿sabes? Eh? Mira, sí. podem posar... Con... Pepe Reina o Iker Casillas. Però, Però no ho podem la... entendre, aviat. No ho podem entendre? No. Pues jo us ho explico. No, no, segur que no, si ho jo puc entendre, eh, que li donen ja seguretat. La concepció que ell tingui, la mentalitat clar. xinesa piensa, i, i, sí. I, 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 hòsties amb vinagre. Ell pensa, en, clar. Dos no, no, en, dos anys no he passat per aquí, eh, eh, he posat un diner poquit després dels grans diners que va posar, m'han subit subido l'equip a primera i en primera me lo tenen. Mm. Bueno, no, i que segur que Rufete li haurà donat algun consell a Chen en el seu dia, que li haurà anat bé o alguna cosa li haurà generat per... O sigui, la confiança no, no, no és així. Por arte de màgia. Alguna cosa haurà fet eh, Rufete, bé amb el seu responsable perquè tingui confiança en ell. Això ho ha fet bé, clar. però no ho critiquem tot. I no. se la gorra quan no, se lo ja pidió. Ja està, i el tio va baixar i va dir ja me inmolo jo i me claro. en el cap Nou partiéndose de risa mentre tots bajamos a segunda llorando. Perfecte, perfecte. Si això et dona confiança, espectacular. però, altres no. és, altres Sí, però és, és inentendible. és inentendible. Li dona confiança. Jo ho entenc. Jo ho entenc, Ell, però... aquesta decisió, si la pren, si la pren, si no la l'aprèn Rufete també, perquè pot ser que Rufete ah. s'avanci i la prengui ell, que això sí. m'agradaria. Si ell no pren aquesta, si ell pren aquesta decisió, si gent pren la decisió de cessar Rufete, serà a contracor. Tingueu-ho clar. Ja us ho bueno, vendíem. Rufete bueno. dijo en su día aquello de que si, si, era, era, el un problema, si, el si era un problema, si un problema, problema pues ya sabe. Però que entengui que la gestió d'un club és social, és emocional. A part dels números, que són molt importants i els hi, don, els hi regalo els números, en sap molt més que jo. Però, Però que escolti el cor, que és que és, no, no té cap tipus d'empatia. Deia en Vicente Moreno que no té empatia. Però això per això és important, per això que acabes de dir, que escolti el cor, és important que la gent vingui a l'estadi eh, aquest diumenge. Que no ens quedem a casa apàtics. 6 i mitja de la tarda, no aneu a la platja, aneu a veure l'Ossasuna. Si disfrutem, disfrutem tots si patim, patim tots, si cridem a favor, cridem tots, si cridem en contra, cridem tots, però hem d'estar allà. Amics, ho hem de deixar allà perquè queden cinc minutets, vull doncs, que entri el senyor Termis i a més avui tinc un pèlet de pressa. Eh, moltes gràcies, senyor Caseiro, que ha estat molt callat, eh, vostè, senyor Caseiro. Bueno, és que quan no pots millorar el que estan dient, perquè... No, la veritat, la veritat que ho han fet molt bé els meus companys i la veritat que estic molt d'acord en tot el que han dit. Diumenge a tots a l'estadi, que passis un bon dia d'aniversari, Francesc. Gràcies. Molt bé, Víctor. Feliz aniversari, Francesc. Has començat lentito, però t'has sigut calentant, eh? És Muy que bé. al final em diuen, no, tranquilo, tranquilo, però és que m'encenc, m'encenc. Víctor i no. Magno sí. és diésel, lo sabemos. <laughs> Joan Muy Terrat. Ángel Herrera. Joan Terrat, soci, soci -so -si 72, has dit, o 73? 79. 79. 79, 79 67. Va, mal, Respecte. Eh? Bien, bien. bien. Respecte. Vas ahir a el número Tercera generació. Grande Tarrats. Bien, bien, bien. Yo también Gracias. soy tercera generación. Mira, de qué gente. desastre. Ahí estamos. Y lo pasamos encima lo peor se lo he pasado a mis hijos, como si fuera un virus. Pero es que no tiene cura este virus. Gracias a todos tres. Eh, Nosaltres fem una petita pausa publicitària y tornem de seguida. Som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004 800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. La selecció de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te en amemorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Eh, hey, mambo, mambo italiano. Eh, hey, mambo, mambo italiano. you mixed up Siciliano. All you calabrazy do the mambo like a crazy Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. No ho sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Desuadoras, samarretas, tazas, bosas, michons y muchas cosas más. Si vos es un regalo original, regala La Grada, regala español. 3W, barra tienda, parque lagrada, ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el tibidabo, tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com i localitza el local més cercano a ti. Molt bé, doncs tornem ja després d'aquesta petita pausa. A veure, Marta, eh, hem de, avui hem de dir, explicar un parell de coses, no? Sí, Tenim però primer, per dir. anem per ordre. Se'ns ha gent i avui no hem anat dient res. Estàvem aquí tan aferrissats eh, discutint. Ah! Sí, doncs pues vinga, Winkler 74 se'ns ha tornat a subscriure en Prime i porta 4 mesos amb nosaltres, així que moltes gràcies. També moltes gràcies a Juanca Sound, que també ja s'ha subscrit per 3 mesos a nivell 1. També ho ha fet Cifelis, que s'ha subscrit en Prime ¿Cómo? i aporta... Sí, Cifelis. Ah, vale, vale. Ui. Què passa? No, que sonava un poco a una enfermedad veredia. Cifelis, no. Però... No, tranquil. S. Manel 91, també, moltes gràcies. Judit 28 barra baixa, també se'ns ha subscrit, moltíssimes gràcies. I a part també, només comença el programa, ho ha fet el Miki Miret, que se'ns ha subscrit en Prime durant 4 mesos. També ho ha fet Iago Blasi i també ho ha fet Monologamia, que s'ha subscrit en Prime durant 3 mesos i diu és una de mis relaciones más largas. Així me, me gusta, Moraño. Moraño, te lo, pagaré, te lo devolveré en cervecicas y invitaciones. No te preocupes, eh? Moraño, muy bien eh, que me des tus dineros eh. te, lo, te lo te lo vamos de eh. por eh, año Molt bé. Vinga, va, el mànager. manager. Más? Tenim guanyadors de la jornada, eh, bueno, el fatídic partit al Bernabéu. Aquí ho veieu, doncs, el guanyador d'aquest últim partit. El primer classificat general ha estat Cebes amb 20 punts i 20 punts també ha fet Daco 99, que és el nostre classificat premium. I després, ara sí, si mirem la classificació final del mes d'abril. Ja hem tancat més. De fet, aquesta setmana el guanyador que ha estat Galiamint amb 101 punts, vindrà aquí a la tertúlia, veurem si dijous o divendres, ho estem tancant, i en aquest cas el primer classificat general ha estat Requi amb 104 punts, i si fem una ullada a la general, la de tota la temporada... Ahí sigue un mito. Zarpapa. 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 Amb 396 puntassos. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, Zarpapa i família. Gràcies pels que jugueu a la grada manager. Què més? Doncs us vam anunciar el divendres que sortiria una nova línia casual. Doncs bé, ja la teniu activa a la Camiseta nostra web. Cas. Aquesta és una samarreta a llegenda per 19 euros i si us hi fixeu, bueno, és una samarreta que ha estat dissenyada pel gran Grafitex. Ah, molt bé, Grafitex. I veus, aquí en el 1900, si féssim una ampliació, veuríem com aquí hi ha els 160 noms dels jugadors de la història de l'Espanyol. Sí, són com prèmium, no? Els jugadors prèmium, no? Ah, exacte. Maranyó, Narcas, José María de la Peña, Lauritzen, Jarque, Zamora, Tamudo, Solsona, Encono... Ens falta un per fer l'equip... Ah, no, són... Sí, són 10. Són falta 10 un equip. per fer l'equip. Sí. Bueno, i tenim dos porters. Bueno, bueno, doncs... Pues, I no sé eh, molt si xula. pots entrar a la, a la web, eh, David, i així fer una mica d'escroll perquè la gent vegi una mica quins són els, els models que amb els que ens de la en veieu aquí. Molt xula. Moltes. En, en, en compraré una. I hi ha a tallatge d'home i de dona. Si ho veieu, doncs sí. hi ha algunes que són així més entalladetes sí. i altres que són bueno, un patró més, més masculí. M'agrae, m'agrae. M'agrae. Què més? Són boniques, són boniques. Doncs jo crec que amb això ja, ja ho tindríem. Vale. Doncs anem a veure què s'explica avui al Guillem Termis. A temps afegit, som -hi. Què diu, senyor Termis? Què explica vostè? Doncs pues, vinc a portar-vos els gràfics setmanals, no? una mica postpartit. Sobretot hi ha un gràfic que tinc moltes ganes de que veieu, perquè segurament tots els, bueno, tots els oients, tots els espectadors que tenim per Twitch que no saben i que no s'esperen. Primer de tot anem al del partit Madrid contra Espanyol, perquè hi ha una xifra que direu, ostres, eh, sembla que està malament, no? No, no, eh? no està malament. Xuts totals de l'Espanyol. Vam fer un total de 20 xuts eh uh, és una xifra que supera molt la del Real Madrid. Recordem que fins al moment que el Real Madrid ens marca un gol, a l'Espanyol va estava fent un partit molt correcte. Estava fent bueno. jo jo recordo en, en la transmissió bueno. estaven fent abans del, del del primer gol, no em pots negar que estaven fent un partit correcte. Bueno correcte amb la salvatat que ho vam dir. Als eh? 22 sí. minuts Mariano ens havia perdonat la claro, vida en tres ocasions. Claro, però bueno. Ja, és que no, no, jo no estic d'acord que el partit fos correcte. Diguéssim que no ens havien fet mal fins que arriba el primer gol. Deixem-ho aquí i no, i no abundem més. Bueno, jo crec que estàvem proposant una miqueta, uh, però bueno, anem una miqueta al de les faltes, perquè també és bastant negatiu. Únicament sis faltes. M'acaba de dir ara mateix el Maimó sortint que som el segon equip amb menys faltes, que menys faltes fa... Sí. i som un equip que proposa defensivament. És la segona vegada que l'Espanyol fa menys faltes en un partit, l'altra vegada són 5 el dia del Celta que ens van caure tres. Vergonya. Hem de ser més agressius, hem de ser més agressius i ho comentàvem ara quan Maimó sortia de que ens agrada molt aquests equips que són agressius com l'Atlètic Club de Bilbao, que no tenen figuretes tampoc, sí que en tenen alguna, mm. però el que tenen són moltes ganes de córrer, moltes ganes de guanyar i cada partit surten a menjar-se el rival. Sí, senyor. Però bueno, anem també, aquí podeu veure una miqueta el, el tema de les parades. Uh, sí que és veritat que Courtois... Aturades. Fe... Aturades. aturades um, podeu veure que va fer unes sis i només, només Diego López en va, en va fer una. Correcte. Sí, sí. sí una diferència bastant important. Que és important. justament el ramat de Mariano, sí, el que sí. podia haver esdevingut al primer gol. Sí. Què més? Anem al següent gràfic, que és el de l'Espanyol, aquí el general de l'equip, perquè bueno, ha sigut una mica negatiu. Podeu veure que hem perdut tant en, en gols en contra. Ara mateix estem a 49, o sigui, estem bastant malament. Ara en portem una diferència de 12 gols, de menys 12, eh? És bastant important. I sobretot el tema de la possessió. Bueno, una mica... En, en la mitjana, perquè no, acostumem, a estar, acostumem a estar al 46,3 vam estar al 46,1, però bueno, és que... És un partit més del de l'Espanyol, una mica més de gols en contra, sí. eh, una mica més del gol per partit, però la, la majoria de guarismes són els de tota la temporada fora de casa. Sí, sí, com, eh, el, és així. com el tema de les faltes, que és que som un equip zero agressiu i, i no ho entendré. Anem al, al següent gràfic, que és el de la classificació, perquè podeu veure la, la classificació per dalt. Ens queda molt lluny, estem en no, 39. No, aquesta no ni veure, passa'm a la següent. Ens queda molt lluny, i anem a la de baix, perquè aquesta sí que ja hem de començar a patir una miqueta. El Granada el tenim a 8 puntets ara mateix, um, i podeu veure que tenim per sota el Getafe, el Cádiz i el Mallorca. El Getafe el tenim a 4, el Cádiz i el Mallorca els tenim a 7. Ara, fixeu-vos una cosa d'aquesta classificació. Tots els equips que estan per sota l'Espanyol han estat implicats en el descens des del principi de lliga. Sí. Aquí és la clau. Sí. La, és clau la clau de la temporada i de la clau de la posició és que ara mateix, ara mateix l'Espanyol només té per sota equips implicats en el descens. Ojo. És molt fort. I molt hem, fort. De, hem de tenir en compte que el Getafe el tenim a quadra, però avui juga un partit contra el Betis, a casa del Getafe. Es pot posar un punt. Que es podria posar un punt, aviam. Sí. És, contra, és contra el Betis. Bueno, no, difícil que passi no. Bueno. Perquè el Betis porta de juerga sí. des de la Copa del Rei. <laughs> des de la Copa del Rei estan de feria, o sigui, de caseta de feria en caseta de feria i porten una caraja als jugadors del Betis que te flipes. Ja estic fart de veure fotos de Joaquín en totes les postures possibles. En fi, què més? I com a resultats així una miqueta destacats, recordem que el Cádiz va tornar a aconseguir un empat miraculós contra el Sevilla, el Llevant va empatar 1-1 contra el València, i tant l'Elx com el Granada, que estan en unes posicions semblants a les nostres, van empatar els dos, contra Osasuna i contra Celta. Són equips que estan a la nostra zona... Que estan empatant, no estan aconseguint moltes victòries per tant jo crec que el tema dels 39 punts serà la salvació, no crec que els equips de baix aconsegueixin victòries. Jo he dit que els de baix no sumen més de 6 sí, estic després ho veurem, mira, ho podem dir tu apuntes això a termis? Vinga i al final de temporada, l'últim partit bueno, últim partit potser no ho mirem perquè estem plorant perquè... <laughs> però no però, que no, que no però mirarem exactament Vinga, jo dic que els que estan a baix incloc els que estan per sota l'Espanyol eh, no sumen més de 6 punts en els últims 4 partits. Vinga. Vale? Dic jo, 6 punts. Els que estan en descens no sumen més de 6 i els dos o tres que estan... O sigui, els 5 últims... Mira, ho vaig a fer més precís. Els 5 sí, últims... Cadis i Mallorca... No sumen i sumen més de 6. Tampoc. No, no sumen més de 6. 6 punts sumaran. El que sumi més. Vinga. Potser algú fa en 7, però vaja. M'acabo de, apunta. vinga, de apuntar. 6 punts, vinga. vinga M'acabo d'apuntar. Perfecte. Anem als dos últims gràfics. El... Va, posa 7 per estar més segur. Set? Vinga. Bueno, vinga, va. Però, Ara, però seran vinga. sis. Seran sis. Vinga, doncs anem als dos últims gràfics. És el, dels, el del calendari, perquè queden poquets partits. En queden quatre, en concret. El pròxim és contra l'Ossasuna, que juguem diumenge. diumenge. A dos quarts de eh, set de la tarda. és un partit que es jugarem a casa. Aviam... Tothom a l'estadi. Jo crec que sí. sí. És, el, és el missatge que hem de transmetre als aficionats. El pròxim partit serà a Vitoria contra l'Alabés. Entre setmana. Entre setmana. Serà un dimecres a sí. les set de la tarda. Recordem que el pròxim és contra el València, que si no m'equivoco encara no n'hi ha, no ha, horari. No, no, hi ha horari, per tant no haurem d'estar atents a l'horari d'aquesta jornada, de 37, que ja podria estar tot una miqueta resolt, perquè a la última és contra la Granada. Bueno, les dues últimes són la unificades, la però bueno, faltarà veure com està l'ambient. Per part del València ja no arriba a dalt, nosaltres esperem que no haguem de, de lamentar res, i, I, llavors en principi sortiríem fora d'aquest unificat i només seria l'última jornada. Esper, esperem que no es jugui la vida a Granada, perquè seria bastant, Bueno. Esperem, doncs jo esperem, crec esperem. que... Esperem. I l'últim, bueno, és el tema d'una gràfica amb la trajectòria perquè va una mica cap avall. Hem mantingut una miqueta la posició 11-12, ara estem a la 13, però és que la 14 està molt a prop. Bueno, eh, com quan vam perdre a Vila Real. Sí. Uh -huh. La mateixa. Igual. La mateixa. La mateixa. Uh -huh. mateixa. Jocnetics s'ha subscrit per 4 mesos en Prime. Moltíssimes gràcies, Jocnetics, i gràcies també a tots els que us heu subscrit el dia d'avui i també durant l'altre dia. Ho deixem aquí, Termis, que et sembla? Deixem-ho. Perfecte, doncs deixem-ho ja. Uh, gràcies. I el que anem a fer és fer l'últim brindis amb la cervesa del Mediterrani Estrella d'Amsomi. Mireia Dan patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella. Va, doncs avui te'l donem a tu. Avui no, sí, no, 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 no. Sí, home. Sí, sí, sí. no, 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 no. No, no, no. Quiero bueno, ser l'estrellita. No, però el moment del programa. Aquí al Termis entrant com la zafata Margot ahir, oh, con el muffin i si les espermes. Si vols ho fem perquè el desig que he dit també ho alta i molta gent diu que no es complirà. Doncs que es compleixi. I que, per exemple, doncs... Eh, bueno, mira, tres coses. Primera, jo durant tota afegir, la setmana una. ho diré tothom a l'estadi, tothom a l'estadi diumenge. Segona, eh, el que tothom merengui nota i sobretot els de dalt del que està passant i que d'alguna manera s'acabin doncs, aquests patiments ridículs amb el partit de l'Osasuna, però també que això no tapi els canvis necessaris que necessita aquesta entitat. Què més? Va, digues tu l'última. Pel femení. Ah, pel femení. Sisplau, Que els hem de... Els he, no, no, i perquè molt Perquè les hem, molt de, hem, hem de recolzar el primer equip, hem d'anar al partit contra Ossasuna, però el dissabte hem d'anar també a la Dani Harque sí. i hem d'estar amb les noies, perquè al final l'objectiu sí en aquest cas és molt i molt important, s'estan jugant a l'ascens, i per tant també val la pena brindar i obrir una estrella per elles, perquè al final eh, s'ho estan corrent i s'ho estan lluitant i segueixen vives en en aquesta, sí. en aquesta lluita. Molt bé, i gràcies al, nostre, al meu equip perquè m'han regalat una magdalena reseca i això ja sé que sóc per vosaltres al vostre cor, una magdalena reseca. Gràcies, demà torneu. Avui no farem Twitch perquè estic de celebració, però demà és per la tarda segurament xerrarem una mica. Vinga, adeu. Adéu, Pericús. Bona tarda, Pericada.